que us explicaré avui té a veure amb una... De fet, amb una part d'una recerca que vaig fer els darrers 4 o 5 anys, fent una tesi doctoral sobre temes d'intentar analitzar si des de, o intentar respondre a la pregunta si des de les iniciatives institucionals de participació ciutadana es poden transformar realment o no les relacions de poder. I si aquests processos poden ser empoderadors o no poden ser empoderadors. Llavors, jo quan vaig fer aquest estudi, diríem, em plantejava algunes preguntes, que seran les que intentarem amb vosaltres poder discutir, i intentaré centrar-me en una experiència concreta que jo penso que és molt gràfica, no? Que és l'experiència dels pressupostos participatius de Porto Alegre. L'any 89, el Partit dels Treballadors, amb una coalició ampla, no? de moviment d'esquerra i de partit d'esquerra, assumeixen el poder a una ciutat molt semblant a Barcelona, que està al sud de Brasil, a Porto Alegre, i allà es troben amb una sèrie de dificultats d'entrada, que és que estan en minoria, per una part, i es troben en un ajuntament que està totalment en fallida econòmica. Llavors, la manera, no?, d'intentar donar resposta als problemes que tenia la ciutat és, que ja, això ja responia als seus valors i als seus principis, però és generar una estructura i un sistema de participació on sigui la gent qui prioritzi què es farà a la ciutat, que pugui gestionar què es farà a la ciutat. Això ha evolucionat molt. Per mi, l'interessant de l'experiència no és només com comença, sinó quina evolució ha tingut això, no? I de vegades quins aprenentatges poden tenir en positiu i en negatiu d'aquest tipus d'experiències. Si m'assoc amb aquestes coses, jo, a mi és un tema que m'apassiona i d'això vaig escriure una tesi. És a dir, jo de fet, l'any 2002, coneix l'experiència per primera vegada, m'havia dedicat a temes de, sobretot de treball comunitari i algunes coses de participació ciutadana. El 2003 o 2004 comencen a fer experiments d'aquesta idea de generar pressupostos participatius en algunes ciutats. Jo participo per intentar acompanyar aquests processos. I el 2007 a mi com que se'm gira el cap i dic, hosti, jo he de saber com funciona això de veritat i així què passa, no? I llavors jo marxo durant un any i mig a Porto Alegre i intento acompanyar tot el que va passar. Tot un cicle sencer del que era el pressupost participatiu. Volem una recerca que era molt demogràfica. Jo vivia allà en un barri i jo a partir d'allà no vaig... La meva vida va ser això, no? Un any i mig, no? Jo el que intentava aquí, quan vaig mirar l'experiència, era intentar conèixer, doncs això, donar una resposta que en certa manera comporta una paradoxa que us explicaré ara, que és que fins a quin punt les institucions públiques, no?, a partir de fomentar la participació ciutadana, poden aconseguir que les relacions de poder es transformin i que la gent s'empoderi. Jo us explicaré una mica com concep jo aquesta idea del poder i com concep jo aquesta idea de l'empoderament. No? Ara us definiré algunes idees que jo crec que ajuden molt a analitzar experiències i inclús analitzar experiències de participació i experiències també organitzatives. Jo crec que ajuden bastant. I llavors jo em plantejava, bueno, realment, si això empodera i transforma, en quin nivell, amb quines contradiccions, amb quins problemes, quins impactes o quins efectes inesperats pot tenir això, on es porta a parar. Era una reflexió que plantejava el Paulo Freire, pensant molt en la capacitat que té el sistema educatiu, no?, d'estructurar la societat i de transformar molt la societat, i es feia aquesta qüestió i es plantejava, hosti, realment l'educació pot transformar, no?, les relacions, el territori, la gent, quan el sistema educatiu acaba estant en mans dels poderosos? Qui té el poder de la institució educativa seria capaç de promoure coses que el fossin en crisi, que fossin en qüestió? I ell sintetitzava en aquesta frase, no? Deia, seria en verdad una actitud ingenua esperar que las clases dominantes desarrollasen una forma de educación que permitiese a las clases dominadas percibir las injusticias sociales en forma crítica. I jo aquest paral·lelisme el faig en els processos de participació. Hosti, és ingenu pensar potser que quan promovem la participació això inconscientment tindrà un límit, perquè el límit està en que algú pot arribar a qüestionar-nos en algun moment. És a dir, que si estem fent forta la gent, podria donar-se un moment que la gent qüestioni el que estem fent, no? I em faci trontollar una mica tot el, no?, tot el projecte polític i transformador que vam impulsar des de la institució. Jo partia una mica d'aquesta paradoxa. Clar, jo aquí intentava sintetitzar o fer un exercici així molt d'intentar-me posar-me una lei, no?, unes ulleres, quan jo mirava el poder. Intentava definir el poder, què era això del poder. Sobre definicions del poder i aproximacions al poder hi ha moltíssimes, no? Hi ha aproximacions des de la ciència política, des de la sociologia, des de la psicologia, hi ha moltíssimes. I coses interessants que s'han de tenir present quan mira el poder
ara no entraré en aquesta discussió més teòrica, que si que hi vagi la marxa ja, ja s'obrirà la tesi, no? Però sí que hi ha aquesta idea de que al final, no? A mi hi ha una idea de Foucault que m'agrada molt, que no hi ha espai sense poder, és a dir, que les relacions en si comporten poder, no? El no voler exercir poder també és una manera de relacionar-se, i a tot arreu hi ha el poder està present en tot. Llavors, quan promovem la participació, o quan promovem processos per organitzar la gent, hem de tenir en compte que de partida ja hi ha relacions de poder entre aquesta gent. Hi ha relacions de poder molt micro que de vegades són molt invisibles, que tenen a veure amb el capital social que tenim, amb el coneixement que tenim, amb la capacitat comunicativa, a la motxilla i la vivència que portem cadascú, no? El patriarcat també és una relació de poder, hi ha moltíssimes relacions de poder que estan inherents. Llavors aquí se't comença a obrir un marc que et fa preguntar-te si quan intentes promoure la participació tothom la rebrà de la mateixa manera o tothom podrà créixer i organitzar-se de la mateixa manera. No? Això em semblava una idea interessant. Altres idees, no? Hi ha aquesta idea també, per exemple, més de granja, aquesta idea d'una manera d'exercir del poder és a través d'això que ell diu l'hegemonia cultural, és a dir, que com les classes que dominen acaben construint un marc d'interpretació de la realitat, un marc de valors, no? Un marc d'escales, no? D'autoritat, saber, no? Legitimitat, que de fet inconscientment s'està determinant. Bueno, una altra idea, no? És a dir, que sabem que això està. I després ja, de manera més recent, jo crec que un enfocament molt interessant també és més des de les teories de la comunicació, per exemple, no? O l'aproximació que fa Lacan, no sé si ja heu sentit parlar d'això de no penseis en un elefante, no? Quan fa tot un anàlisi, no? del procés electoral dels Estats Units, i com el Partit Republicà és capaç, a partir dels mitjans de comunicació, de construir marcs cognitius, no? Veritats inqüestionables, absolutes, que ens afecten al nostre inconscient i acaben fent que nosaltres actuem d'una determinada manera, no? Ja sigui per por, per... Bueno, la por és una cosa, no? que ens funciona bastant bé, no? Per por podria ser com un element bastant clar i bastant senzill d'identificar. Vale, jo sé que ja tot aquest marc és molt complex, però penso, hosti, quan parlem de promoure el poder o transformar el poder de la institució, aquí la institució pot jugar amb dues lògiques, no? Una lògica que jo li dic que és de transformar el poder o generar poder amb una lògica del poder, jo dic aquí el poder para, seria el poder para fer, hi ha una forma que és, no vol dir que jo traslladi la decisió a la gent, sinó que jo puc generar condicions perquè la gent sigui capaç de fer coses. I això és una manera de generar poder en la gent. De fet, molts governs, no? O moltes estratègies d'enfortiment de comunitats, més que pensar en que s'ha de decidir alguna cosa, el que pensen és com otorgar capacitat, consciència crítica a la gent perquè sigui capaç de transformar la seva realitat. Aquesta és una dimensió, no? el poder per a fer coses. No? I després hi ha una altra dimensió que és que des del procés de la participació o des de la participació institucional les intentes donar aquesta idea del poder sobre. És a dir, la institució pública, a l'hora de promoure la participació, hi ha moments en què es planteja traslladar determinades decisions o generar espais on la gent pugui aportar idees per prendre determinades decisions. No? Jo això li parlo del poder para. Aquí faig una distinció del que seria processos que intenten generar consciència amb l'objectiu d'organitzar la gent i processos que poden generar consciència però l'objectiu de que la gent pugui definir la política pública. Pugui definir el que faran els altres, pugui definir el que faran els electes o el que faran les institucions. Sí, més o menys, aquesta diferenciació, eh? És a dir, donar, no? Construir poder perquè la gent pugui fer, construir poder perquè la gent tingui control sobre el públic i tingui capacitat de, i mecanismes per incidir sobre la política. Sí? Que seria trencar aquesta lògica de votar cada 4 anys, podríem dir, no? Això seria una dimensió de... Per mi una idea central, pensant en aquesta idea més de transformació social i de construcció de poder, és aquesta paraula que tots parlem moltes vegades o que sentim molt, que és molt curiosa perquè això ho parla des de la dreta més liberal a l'esquerra més extrema, no? Aquesta idea de l'empoderament, i penso que és central definir què parlem, no? O de què parlem quan parlem de generar aquesta idea d'empoderament des de la institució pública, com generem empoderament cap a la gent. I us dic que és un terme sí, una mica ambigu perquè ja diguéssim, hi pot haver una visió molt neoliberal de l'empoderament que és
hem de donar poder a la gent en la lògica que la gent ha de ser capaç de prendre bones decisions i ser un bon consumidor. És a dir, no? Una lògica molt, molt individualista de l'empoderament. A la gent la s'ha d'empoderar perquè ella decideixi. Però hi ha una, aquesta dimensió molt individualista, no? És a dir, que la gent pugui consumir, sigui un bon treballador, no? I es pot dir, perquè té feina, però diguéssim que és una lògica d'intentar promoure l'empoderament que no busca transformar la realitat social, sinó que el que busca és que l'individu sigui capaç, no?, d'alimentar i perpetuar un sistema, i potser és un sistema que genera moltes desigualtats. Aquesta seria una mirada molt neoliberal de promoure l'empoderament. Hi hauria una altra mirada, en teoria podríem parlar, que és més socialdemòcrata, demòcrata, que planteja és, bueno, intentem generar consciència, sabem que aquest poder que estem donant a la gent no transformarà la societat perquè no acabarem amb el capitalisme, però, hòstia, que aquest poder sí que permeti a la gent també incidir en millorar la realitat, no? Fer cert avanç a la justícia social, no? En la redistribució de riquesa, no? En el repartiment del que seria el bé comú de la gent, no? O sigui, d'una manera una mica més tímida, no? I la part, no?, més, diguéssim, més radical d'aquesta visió de l'empoderament, el que acaba plantejant és, hòstia, que la gent tingui poder, tingui capacitat, tingui poder sobre el públic, tingui poder de gestió, tingui poder de fer, i són dos extrems molt diferents, no? És a dir, des d'una part hi ha una dimensió molt individual d'aquesta construcció d'empoderar la gent, i des d'una altra part hi ha una visió molt col·lectiva, no?, d'aquesta idea de construir el poder. Una visió que és col·lectiva, però és que amb la idea de ser crític amb el propi sistema. A la gent no s'ha d'empoderar, sinó que hem de buscar una manera, hem de promoure un procés que faciliti, no?, que aquest procés es domini, no?, en la gent, no? I es conceben l'empoderament amb una definició així, que la podem sintetitzar amb aquesta, és un autor concret, que es parla, no?, que l'empoderament és un procés pel qual les persones, organitzacions i comunitats adquireixen el domini i control de les seves vides a partir del desenvolupament de recursos individuals, grupals i comunitaris que generen nous entorns millorant la seva qualitat de vida i el seu benestar. I el que ells estan plantejant, per mi l'interessant d'això que planteja aquesta gent és que també és una visió molt política del punt, no?, d'aquesta construcció de poder. Aquí ells comencen a parlar, no parlen d'individus, parlen de grups i parlen de comunitats. Tenen que anar amb aquesta lògica de, aquest dilema, no?, diguéssim, no?, de l'individu i la comunitat o el grup. Però l'interessant d'això és que es plantegen com una escala de com es construeix aquest poder, com es construeix aquest canvi, eh? Sense entrar de moment en tema institucional, sinó com es donen els processos d'empoderament. Per mi és superinteressant, que és, si el poder és aquesta, no?, aquest procés de presa de consciència perquè la gent prengui el domini i el control de les seves vides, això té, i si ho mirem, això té una lògica que només la pots comprendre mirant-ho des de determinats nivells i determinades escales, no? I es parla que sempre, no?, en processos d'empoderament hi ha una lògica individual d'aquesta idea, no?, del creixement de les persones, que la gent assumeixi capacitat crítica, capacitat de canvi, hi ha una dimensió grupal, hi ha una dimensió més comunitària o més política, no?, així en termes generals. I per un interessant d'això és l'altre, el que s'explica a partir d'ara, no?, el que ells expliquen a partir d'aquí, no? Ells expliquen, per exemple, aquesta idea de l'empoderament individual té una dimensió de canvi que té a veure amb la creència sobre la pròpia competència. Això és fàcil veure-ho en negatiu, diguéssim, no? En comptes de la competència, no?, la creència sobre la pròpia competència, podríem mirar, hòstia, què seria algú que no té poder, que està desempoderat? Pues algú que no creu en si mateix, no? Algú que està fotut, que no s'aixeca pel matí, que resigna tot el que hi ha perquè pensa que les coses no es poden canviar. I això és algú que està xungo, no? Algú que no està empoderat té això, no? Té aquesta poca capacitat, no? I és algú que atribueix el que li passa a factors externs que pensa que són factors sobre els que ell no pot incidir. Els psicòlegs parlen d'una idea molt interessant, que és aquesta idea del locus de control, i ell fa una distinció que té a veure amb com hi ha una relació entre la teva conducta i els resultats que té la teva conducta i els impactes que això té en la teva vida. Hi ha algun psicòleg a la sala? Igual sí, igual poden explicar millor que jo. Llavors, per exemple, algú que diguéssim que està molt desempoderat atribueix molt a que li passa fora en comptes d'atribuir-se a les seves capacitats. No? Sense entrar en termes polítics, no? Algú que està com molt
desempoderat podria dir, hosti, he aconseguit la feina perquè mira, el que em va entrevistar és cosí de la meva nòvia. Llavors, m'han donat el curro per enxufe, no? Llavors, no és que jo, mira, jo no és que jo sea muy bueno, és que, mira, no? Que suerte que he tenido, perquè des de fora, no? M'ho han fet, no? La versió contrària de l'algú empoderat seria, hòstia, no, m'han donat el curro perquè m'ho he currat, perquè he fet una entrevista bona, perquè havia, no? Perquè havia, hosti, en això sóc bo, no? I ho he demostrat que sóc bo i m'han donat una feina al final, no? Seria com dos factures, eh? És un exemple una mica capitalista, xungo, però... Hi ha una altra idea, que és aquesta idea de l'autoeficàcia. És a dir, la gent que està desempoderada sent que amb el que fa no aconsegueix canviar les coses. La gent que no s'empodera, quan tu comences a empoderar-te, t'adones, no?, de que de mica en mica, com vas fent les coses, et creixes més habilitat, això té un major impacte i això et motiva més a fer coses, no?, que et permeten canviar la teva realitat. I bueno, tot això té una teoria, la motivació per la teva competència, és a dir, tu et creus més competent a partir d'això que us estic dient, no? Aquesta és aquesta dimensió molt, no?, de la pròpia competència. Hi ha una dimensió de l'empoderament també que té a veure amb com els individus són capaços de, diguéssim, de ser conscients de la nostra posició en les relacions que tenim amb els altres, en les relacions de poder que tenim amb els altres. Què seria això, no? Ser capaços de dir, hòstia, no? Començo a prendre consciència de que, vale, jo me l'ocurro o no me l'ocurro, no? Em donen la feina, no me la donen, però prenc consciència de que jo estic adonat que estic vivint en una societat de guanyadors i de perdedors. Que uns són els que guanyen i jo estic a la societat del que perdo. Això és una manera de poder, és a dir, la primera, no? Molta gent que treballa des de la lògica, des de l'educació popular, treballa molt en aquesta dimensió. Una manera, no?, de promoure el canvi és que tu prenguis consciència de que estàs en unes relacions injustes on hi ha guanyadors, hi ha perdedors, hi ha gent que sempre perdrà, no? I aquesta dimensió és important tenir-la present. Des del marc institucional és interessant perquè de vegades, després parlarem d'això, no?, però de vegades podem atribuir a que qualsevol espai de participació que generem genera aquest tipus de canvi en les persones, no? Hi ha gent que sí, hi ha gent que no, no? I aquí és on comencen a nodrir-se preguntes, no? La institució ha d'incidir en que puguin passar aquestes coses, com ha d'incidir, i si no incideix, qui s'acaba empoderant? I llavors, si això que dèiem de que les relacions, a tot arreu hi ha poder i les relacions no són horitzontals, si no treballem que això passi, què passarà? Que la gent que és més forta, que és més capaç, serà la que acabi, no?, portant-se el gato a l'aigua, no? Com passarà això, no? I per últim hi ha una dimensió d'empoderament que és això, no?, tu tenir visió de dir què és el que tinc que fer en relació als obstacles que em trobo, no?, diguéssim, aquesta dimensió molt... que és individual però té molt a veure i és important tenir-la present, no?, a l'hora de plantejar aquesta mirada sobre l'empoderament. Hi ha una idea que és molt xula, que és aquesta idea de, bueno, aquest empoderament més grupal, que té a veure com tu te n'adones que fent coses amb els altres tens capacitat d'incidir sobre la teva realitat, no?, aprens a cooperar amb altres i això incideix sobre la teva realitat. I aquí està molt bé l'anàlisi que es fa des de la psicologia comunitària, i crec que és això algo que pot ajudar molt a les organitzacions, que ells plantegen que això es dona, però que això té una doble cara. Ells parlen que hi ha de processos empoderadors o processos enfortidors, i que hi ha processos que podem dir que són ja empoderats. Un exemple que us podria posar, una entitat, no?, d'un barri, històricament, no?, que per la seva trajectòria, etcètera, etcètera, la gent s'agrupa perquè sap que des d'allà té capacitat d'incidència. És a dir, ell, l'Ajuntament, arreglarà els jardins, farà no sé què, no sé quant, perquè des d'allí sí que es pot fer, no? I és una dimensió, és a dir, diguéssim que és un procés com molt empoderat. És, de cara a fora té un impacte i és capaç d'aconseguir els seus objectius. Però ells aquí és un planteig en una història molt interessant que té a veure amb el creixement individual de les persones que estan dintre dels grups, no? I es diuen, poden haver processos que són molt, molt empoderats, que tenen molt poder, molta capacitat d'incidir sobre les coses, però quan te'ls mires, te n'adones que hi ha una, dos, tres persones que tenen un lideratge molt fort i que la gent que hi ha a dintre té molt poca capacitat crítica, té moltes poques habilitats, no hi ha renovació de lideratge, no hi ha capacitat, no?, de creixement, és a dir, que inclús són tipus de lideratges que acaben anul·lant a la gent.
la gent la respecta perquè saben molt i jo, hosti, saben molt, no? I que bé, no? Però internament no és un procés que enforteixi a la gent. I això és interessant perquè l'experiència que us explicaré de Porto Alegre, que sembla, no?, com un model de democràcia molt perfecte i molt empoderador del poble, va ser així durant un temps, però després es van donar moltes dinàmiques d'acumulació de poder per part de determinades persones i d'anul·lació de poder de la gent, de capacitat de creixement de la gent en moltes comunitats pobres, diríem, no? Això us ho explicaré, és molt superinteressant. I després ells parlen d'un empoderament més comunitari, que de fet aquest seria l'empoderament que té més a veure amb la incidència més política en el territori. Voler canviar les coses més des d'una visió més àmplia, no només des del fet, sinó tenint en compte que hi ha uns altres actors que tenen poders i que hem d'intentar incidir, negociar, no?, organitzar-nos, canviar, transformar. El paradigma, diguéssim, d'un empoderament comunitari plantejaria això, no?, de que com a grups, hi ha molts grups que tenen capacitat de fer, d'organitzar-se, no?, de tenir clars els seus objectius, de dimensionar les seves capacitats, quan s'interessa conflictar, quan no, però que entre tots aquests grups hi ha una visió d'identitat compartida, de gestió, no?, de voluntat de gestió del comú, de renovació de lideratges, diguéssim que seria, no?, un model molt, si ho traslladéssim, no?, li posem una etiqueta, no?, de democràcia, potser seria aquest model més de democràcia on tothom, no?, tots els ciutadans tenen igualtat, no?, de, diguéssim, d'oportunitats, de resultats i de poder acabar liderant algo, que és algo molt sa. Hi ha un tipus de lideratge, un tipus de relacions molt sanes, no?, de la gestió col·lectiva. Aquesta idea que jo us deia de l'empoderament comunitari al final ha de tenir una traducció, és a dir, la política té a veure amb aquesta idea, no?, de com ens imaginem la gestió del que ens és comú, no?, de qui hi ha de guanyar, qui hi ha de perdre, com s'ha, no?, com s'ha de repartir el que tenim, no?, això és política, no?, llavors, de l'empoderament polític, al final, hauria de tenir una traducció que té a veure amb això, no?, és a dir, la gent quan em pren consciència de la seva situació com a grup s'organitza, no?, i vol defensar els seus interessos, s'organitza com en diferents estratègies, dimensions, no són úniques o pures, però hi ha diverses, no?, hi ha com tres com molt clares, no? Hi ha el poder de l'estratègia d'incidència, dic, hosti, sabem que el poder no el tenim nosaltres, però hem d'exercir, hem d'organitzar-nos per incidir sobre el poder, perquè el que està fent aquesta gent ens està fotent, i si volem canviar la realitat, no només es tracta que nosaltres fem coses, sinó ella, això ho hem de canviar, no? Per exemple, aquesta lectura podria ser, bueno, doncs una traducció, un exemple, no?, amb moviments que aposten per intentar entrar a l'institució. No només volem incidir, és que hem vist que per incidir ens hem d'organitzar i la incidència passa per entrar, no? Podria ser una lectura, no?, d'aquesta. Hi ha plantejaments el que plantegen ells, hosti, aquí la pressió que hem de fer potser no és per canviar, sinó que és per resistir, no?, que serien lògiques molt de, bueno, els moviments que s'estan donant els últims anys, no?, en defensa del sector públic, de la marea, etcètera, etcètera, el que plantegen ells. Tenim una amenaça externa, és a dir, aquest poder no és que no ens doni oportunitats, sinó és que va per nosaltres, no? I amb el que està fent ens està atacant. Hem de resistir, ens hem d'organitzar i hem de veure com aquesta incidència el que planteja és preservar el que tenim, no? I hi havia una tercera dimensió que el que planteja és, mira tu, de perdidos al río, aquí no hi ha res a fer, el capitalisme solament hem d'anar tot, i per fer el que fem no podrem fer res, marxem a la Garrotxa nosaltres, quatre que estem aquí, que t'entenem, tu, anem allà mig del camp i ens ho organitzem. Aquesta seria la lògica més de decidir, d'intentar sortir del sistema, no? Això és un model molt teòric, Pues, aquí es donen estratègies combinades mil, de vegades, no? Però per tenir clar que quan parlem d'un empoderament polític, al final l'empoderament polític té una dimensió molt de presa de consciència de quines són les relacions de poder i amb una voluntat de dir, bueno, si tot ho fluye i jo entenc que el que està passant és just, doncs igual no fa res, però si estic empoderat i veig que el que està passant no és just, o vull incidir, o vull resistir, o et plantejo, bueno, calculo, no?, l'esforç de dir, el que té sentit és marxar d'aquí, no?, i fer alguna cosa nosaltres, no? Aquesta seria la tercera de la lectura. La lògica que jo us plantejava, per a l'hora de posar-nos aquestes ulleres és, hem parlat del poder, que el poder és un no, que hi ha moltes aproximacions al poder, que és un element molt complex, però que no descartem que més al marge, no?, d'això que diem, no?, les relacions de poder que es donen des de la institució i els ciutadans,
el poder està a tot arreu, a totes les relacions humanes, i això ho tenim present. Sabem que estem atravessats per un poder que tenen els mitjans de comunicació. Sabem que hi ha relacions de dominació, no? Que hi ha una dominació cultural, que, que el poder és tot això que dèiem, però que per mirar-ho nosaltres i analitzar-ho, mirarem de dues maneres. Si aconseguim veure si hi ha una transformació del poder pare, és a dir, si la gent que no feia amb aquest tipus de processos és capaç de fer, d'organitzar-se i fer, i si, hi ha una, si aquesta lògica de l'empoderament té una vessant que és del poder sobre, si aquesta gent que s'organitza a partir dels processos de participació és capaç d'incidir sobre la política, de determinar com es gestiona el públic, no? De determinar quines decisions es prenen des del públic, o d'assumir que hi ha, o de construir o fer que determinades decisions no és que les incideixi, sinó que les prenen ells a partir de mecanismes que han generat o que han fet que es generin perquè siguin ells qui prenen les decisions. Vale? Però ara veurem el minivídeo aquest que us dic. Dura 9 minuts. I s'explica l'experiència de Porto Alegre. Per posar-nos en situació, per alguna gent li feia el comentari. L'any 89, molt recentment, després del període militar que va tenir Brasil, a les eleccions municipals, al sud de Brasil, una zona no, bastant... Brasil és com un gran continent i la zona del sud de Brasil és com és una zona força industrialitzada, no? Amb més desenvolupament, potser, des d'aquesta lògica industrial que altres zones del país. I és una, sempre ha estat històricament un lloc no, de molta politització. És una regió, diguéssim, de molta immigració italiana, molta immigració alemanya, que gent de la vella Europa també no, va acabar en aquella part del Brasil i és, de fet, ha estat una de les altres sols, diguéssim, de molts moviments socials i de molts moviments polítics. Doncs l'any 89 es crea un gran front d'esquerres amb la idea de guanyar les eleccions municipals i guanyen les eleccions municipals. I el que es troben és que quan prenen el poder, és a dir, entren a la institució, bueno, entren a la institució, no vol dir que tinguin el poder, entren a la institució, se n'adonen, que l'Ajuntament ha fet fallida econòmica i que el 98% del pressupost municipal està, diguéssim, compromès amb despeses de salaris de funcionariat i amb despeses fixes que té l'Ajuntament i que no poden, tot allò que li havien promès, i amb el que s'havien organitzat i havien tingut responsabilitat dels moviments populars, no ho podran fer perquè no tenen recursos per fer-ho. I llavors què plantegen? Bueno, dintre dels seus principis hi havia aquesta idea, no, de un model de democràcia on l'individu, no, la ciutadania, no, pogués tenir un paper en la gestió de lo públic i la incidència de lo públic, i fan un primer experiment de pressupostos participatius. Us passo el vídeo i després us explico com va evolucionar aquesta experiència i què passa, perquè és molt interessant de com ells en un principi fan una estratègia per conduir tot aquest procés a partir de grups organitzats i com ells se n'adonen que això no està aconseguint permear, diguéssim, la població i que sigui un moviment molt massiu, no? Que la gent d'un suport popular que necessiten per governar i canvien, giren l'estratègia i passen una lògica de una persona un voto, no parlem amb les associacions de moradores, diríem, no? Que seria un signar a les associacions de veïns, no? Sinó que el que fem és promoure's a la institució pública un debat públic a les barris populars on qualsevol persona té el mateix dret a dir i té el mateix vot que tindria qualsevol representant de les associacions. Això ho fan, diguéssim, a nivell de les classes populars en el territori i ho plantegen dintre del propi sistema representatiu. Es trenquen, diguéssim, la lògica de que el pressupost municipal el decideixen la negociació entre els partits, sinó que plantegen és, gràcies al sistema que hi ha un sistema, diríem, presidencialista dintre de la cambra, molt similar a la nostra, el que plantegen és que per poder aprovar el pressupost hi ha determinats mecanismes que, sobre els que tenen incidència els partits polítics que els anulen, no? Fer requeriments al pressupost, fer demandes d'execució, tot això, diguéssim, que ho anulen, i aquí l'alcalde juga un paper, no? de veto, no? De determinades coses també, i el poder popular, aquest poder popular que es construeix juga un paper dintre de la càmera assistint als debats públics de pressió als partits perquè s'aprovi el que surt a les assemblees populars. Això ara es veurà una mica en el vídeo. Passo el vídeo, això durant uns minuts. Diu Billow Elections. I és un documental que parla sobre la democràcia en Amèrica Llatina. I, bueno, és un documental xulo perquè surt Venezuela, surt Porto Alegre, surt a les cooperatives d'Uruguai, surt de coses molt interessants
amb aquesta idea de què és això de la democràcia i si la democràcia és només això d'anar a votar, no? Si poden haver altres coses que tenen, no? Que era un senyor que vivia a una favela i, de fet, jo aquest senyor el vaig conèixer i ell explica com va ser la pròpia gent del centre de salut que li va dir has d'anar al pressupost participatiu, has d'explicar què està passant aquí, què s'ha de canviar, quan... l'única manera de fer-ho és des d'allà. I ell aquí relatava com, no, a partir de que ell es dona, comença a aparèixer per les assemblees i la gent coneix la realitat que té, això acaba transformant la seva vida, perquè no, aquesta idea de consciència més popular fa que es faci una inversió pública, la pròpia gent prioritzi dintre del pressupost que es faci una inversió pública, que es creïn habitatges allà. Després surt amb mi una senyora que parla això de les guarderies que es van fer, les escoles, etc. I al final surt aquest jove, no? Aquesta història més del rapero, que m'ha semblat interessant com al final aquest tipus de procés ha permeat una mica tot, és a dir, que està molt, molt inserit dintre de la cultura de la ciutat. Jo me'n recordo que hi havia allà un diari, diguéssim, poc sospitós de ser d'esquerres, no? Perquè es podia ser dir, no? l'avantguàrdia, no? L'equivalent a aquí a l'avantguàrdia, va fer una enquesta sobre el coneixement que tenia la gent sobre el pressupost participatiu i l'impacte que creia que tenia l'impacte del pressupost participatiu en la vida política, en la presa de decisió, no? I en la gestió de la ciutat. Llavors era molt interessant perquè la majoria de la gent deia que era més important el pressupost participatiu que l'espai de representació dels partits. La gent ho valorava com a més important. Algo així com, no sé, era un 70-80%, un percentatge molt elevat. Curiós, quan la gent li preguntava si havia participat alguna vegada en el pressupost, menys del 5% de la gent que estava havia participat alguna vegada en el pressupost. Llavors, sense haver estat, molta gent atribuïa, havien construït aquest ideari de que estava en un model de, no, de democràcia, això que deia, no? Avançant cap a una democràcia molt perfecta, i això tenia també moltes contradiccions. Per què us explico això? Perquè jo, quan aquesta anàlisi del poder que us deia, això no s'ha explicat al principi, però ara ho faré, la vaig fer des de l'any 89 al 2009. Al mig d'això hi ha un canvi, és molt curiós perquè hi ha un canvi de color polític al govern. El PT per l'alcaldia, i entra el PMDB, que seria algo així com Convergència allà. I és molt curiós perquè l'estructura de participació es manté, i doncs dic, hòstia, no, això no és el govern del poble, com pot ser això, no? El capitalisme sí que és enrotllat. Llavors jo intento demostrar què passa en tota aquesta seqüència d'un canvi de poder tan heavy com hi ha i on realment queda el poder i on, no, com s'havia d'anar transformant això. I és molt interessant perquè te n'adones, i això té un risc, que de vegades aquesta idealització dels processos de participació sense tenir una mirada crítica des de dintre de com anem construint o cap a on està derivant això i qui està concentrant poder, no? I com, què està passant, pot portar aquesta deriva, no? Que en un moment donat hi ha un canvi de color polític, s'apropien d'aquest procés, la gent no està deixant res, és a dir, les imatges que veieu aquí del 2007, que són assemblees multitudinàries, de milers de persones, és a dir, el pressupost, mira, ara us explicaré una mica, no? O sigui, el trànsit, no? Però aquí, estan, en aquest any, estan parlant a la primera roda d'assemblees, aquesta que es fa a tots els territoris, al voltant de 30.000 persones, és a dir, a participació presencial, no és poc, és molta gent. Bueno, fa pensar que la gent creu en això, però això realment, com acabo descobrint, no estava transformant res. Explicaré una mica, eh? Per mirar-ho, plantejo algunes idees. Penso que és molt important entendre per què ho posen en marxa, de quins elements de context hi havia, com l'organitzen i com fan aquest encaix entre el que és la participació popular i l'espai de presa de decisions tradicionals, el representatiu, com evoluciona l'experiència i al final què podem extreure, no?, d'aquest canvi. Per a mi l'interès estava en això, hosti, com pot ser que hi ha hagut un canvi de color polític i això s'ha mantingut, no? De fet, encara hi ha pressupost participatiu i és la bandera, encara, i és la bandera del govern de centre dreta o dreta que està governant la ciutat. Quan miro Porto Alegre em recorda molt el procés que s'ha viscut aquí, aquests darrers anys, eh? Del 2011 cap aquí, moltíssim, eh? Perquè, de fet, quan guanya el Partit dels Treballadors, quan entra, no?, quan guanya l'alcaldia, de fet, venen d'un procés, no?, aquí hi havia hagut com, no?, una travessera en el desert, allà, en aquell moment, no?, molt pel període militar, però sí que és un moment molt d'efervescència política, és a dir, s'ha fet la nova Constitució, hi ha molts moviments populars que volen entrar, i aquesta idea de que es poden transformar les coses, no?, prenent el poder.
I es conforma aquest front, aquest gran front d'esquerres, que us deia que aquí hi ha des de l'església de base a moviments bueno, d'extrema esquerra, no? És a dir, un front molt ampli que aconsegueix guanyar les eleccions. Amb quin objectiu es plantegen això? Aquí hi ha diguéssim com una visió del que és la relació que han de tenir amb els ciutadans. I penso que això és important no perdre'l de vista. Perquè la visió, segurament, que tenen el govern que hi ha ara no planteja això, planteja altres coses. No? Però aquí hi havia aquesta idea de radicalitzar la democràcia o fer-la més democràtica. Es plantegen que votant cada 4 anys no era suficient. Però hi havia també una lògica monistimontal, que era nosaltres tenim un compromís amb la gent de transformar la societat, vivim en una... És molt fort, la situació en què està Porto Alegre quan es centra el govern és molt fort. Una dada així bàsica és que al voltant del 25% de la població que viu a la ciutat viu en assentaments irregulars o en zones que no tenen accés als recursos bàsics, tipus aigua o llum, no? És a dir, viuen una gran model de ciutat d'Amèrica Llatina, que és hi ha un nucli, no?, i una gran favela al voltant, no? Llavors, realment, encara que és la zona més desenvolupada de Brasil, hi ha molta desigualtat en aquest territori. I es troben que és una ciutat on hi ha grans latifundistes també urbans dintre de la ciutat. Llavors, què es troben? Que no hi ha un duro a la caixa, que tenen una gran pressió per transformar les coses i que, hòstia, que no podran fer, han de fer alguna cosa, no? Llavors plantegen per una part canviar el model impositiu, l'impost sobre la propietat de la terra, això en canvi l'IPTU, que és un impost que hi havia a la ciutat, el que podria ser l'IBI d'aquí, doncs el canvien i graven a tota aquesta gent que té molta terra i té molta pasta, no? I plantegen que amb els recursos que generen, obrir aquest debat i aquesta discussió, trasladar-la a la gent, perquè no veuen com ho podríem fer. Aquest és el punt de partida. Què plantegen per fer això? Realment, quan fan aquesta proposta, això és com una bomba, no? I és una bomba, sobretot, dita de la Càmera Representativa. Diguéssim, allà, la Càmera Representativa, la Càmera de Vereadors, que li diuen allà, diguéssim que és un sistema d'elecció que busca que per una part tu votes a l'alcalde i per una altra part votes als regidors. Ells es troben que guanyen a l'alcalde, però que els regidors tenen en minoria. Llavors, hi ha coses que poden, no? Que el fet de tenir l'alcaldia et permet fer, però altres coses no les pots fer, no tenir la majoria a la cambra. I aquí és on ells també, no? Aquí diguéssim que s'ha tingut com una... La visió de la dreta, diguéssim, o dels partits, era, hosti, el que està fent aquesta gent és saltar-se el sistema de representació. Com no tenen majoria, el que estan buscant és un sistema que el que planteja és governar amb els pobres, no, amb la gent, no, més humil de la ciutat, saltar-se la votació i la democràcia. Això no és democràtic, això és antidemocràtic, no? És la gran tensió que planteja dintre del sistema. Realment, a mi em sembla, fent una anàlisi així des de fora i des de lluny, em sembla una, diguéssim, com una estratègia molt interessant i potser l'únic camí que va tenir el PT per aconseguir les transformacions que va aconseguir en aquest territori. És a dir, perquè ells en el moment que plantegen aquest sistema, i que quan els propis regidors dirien fan propostes al pressupost municipal dintre del ple, remeten a que aquestes propostes vagin i les vagin a fer a les assemblees dels barris. I plantegen, no, aquí, ara, a partir d'ara, el pressupost, la prioritat de les decisions que es prendran a la ciutat, es prendrà a les assemblees dels territoris. I clar, això és una bomba, no? S'ha encarregat el sistema democràtic, no? El diable ha llegat, tal qual. I molt interessant perquè aquí aquest poder popular sí que fa tenir una pressió dintre de la càmera, de tenir presència, no?, quan hi ha determinats debats, és a dir, que es dona un procés com molt... Bueno, molt de transferència de poder. I aquestes assemblees veïnals o del territori tenen presència els representants o directament està gestionada pels veïns i... No sé si m'explico. Llavors, explico com ho fan. I ho fan, al principi, ells es troben amb aquesta, diguéssim, amb aquesta bufana. I què fem, no? I el punt de partida és molt d'improvisació. Ells arriben i diuen, hosti, anem a parlar amb els moviments populars que ens han portat al poder i parlen amb les associacions de veïns. I les associacions de veïns, què els hi plantegen? Els hi plantegen una sèrie de demandes que no poden assumir. És a dir, hòstia, que jo ara soc una altra cosa. Es troben aquesta tensió, hòstia, que jo ara som el mateix, tenim el mateix projecte, jo he entrat dintre, no tinc recursos, m'estàs demanant coses que saps que jo no podré fer, no? I que els hi apreten molt i que no ens en surten. I per una altra part diuen,
La idea és que podeu discutir amb la gent dels territoris perquè la gent pugui fer les aportacions a què hem de fer, quines decisions han de prendre al territori. No? Llavors, el primer any que fan aquest procés de participació en les associacions de veïns no se'n surten, hi participen unes 800 persones. Després de fer això i de trobar-se aquesta tensió, les associacions de veïns diuen que es retiren perquè l'Ajuntament, segons ells, estan portant el debat a un terreny només competencial, no?, del que té l'Ajuntament i que hi ha poca possibilitat de transformació de la ciutat. Les ciutats com Porto Alegre tenen competències en salut, bueno, Barcelona també en té, però diguéssim que tenen una part important del pressupost de l'Estat en temes de salut, d'educació, de, bueno, etc. És a dir, gestionen una part important. Està més descentralitzat, potser. Sí. Diguéssim, moltes coses que aquí faria la Generalitat, allà la fan les ajuntaments. Allà hi ha, diguéssim, que hi ha centres de salut que els metges estan contratats per l'Ajuntament. O guarderies, que aquí també passa, no? Són municipals, no? O escoles de primària, això també passa. Bueno, etc. És a dir... El primer any, això que us dic, improvisa, no? A partir d'aquesta improvisació s'ha anat donant, hòstia, aquí no ens en sortim. No ens hem sortit i necessitem pressió popular per sostenir això. El segon any fa, mira, hem trobat la solució, no? O comencem a dibuixar la solució. La solució passa per fer assemblees de barri, muntem assemblees a equipaments públics. Els equipaments públics en aquell moment és, hi ha llocs que hi ha una escola, però hi ha llocs que hi ha un camp de futbol, hi ha llocs on hi ha una església, i comença a muntar, no?, assemblees en aquests espais amb la idea que la gent pugui discutir què és prioritari. I amb aquesta lògica d'una persona, quan s'hagi decidit de votar, doncs serà una persona un vot. I tothom té la mateixa possibilitat i capacitat de dir i de discutir. I això també és una transformació també que amb ells els genera molta tensió. Jo recordo aquesta recerca, quan vaig entrevistar a molts membres del moviment popular d'aquests anys, dels anys finals dels 80, em deien, jo, a mi em semblava indignant, jo no participava del pressupost participatiu. Nosaltres vam marxar. Com era que jo portava 10 anys o 20 anys lluitant pel meu barri i ara vindria una persona que no sabia de res i havia de dir el que s'havia de fer? Uf. Això no pot ser, no? Això, i ells explicaven això, no? I és molt curiós perquè aquest procés, que en un imaginari inicial enfeblia les associacions, les va acabar sortint. Perquè les associacions amb els anys van acabar liderant espais de debat públic dintre dels territoris. És a dir, van dinamitzar molt aquest seguiment del que passava en el pressupost i poder discutir i fer propostes amb la gent. Llavors, hi ha estudis que diuen que el pressupost no va enfortir les associacions, sinó que les va enfortir. No? Ja arriben a aquesta conclusió. Per això que us deia, primer fan una primera improvisació de fer les assemblees i això es va ordenant, no? Acaben plantejant, hosti, la ciutat és complexa, hem de dividir-la en parts, no? Farem 17, actualment hi ha 17 assemblees, però fan 16 en un principi. Hem de plantejar quin encaix hi ha entre les decisions que es prenen i la planificació municipal i creen com un gabinet que el que fa és traduir totes aquestes propostes, no?, en accions concretes i poder fer un seguiment més tècnic de tot això. Bueno, assumeixen el lideratge del procés assembleari d'un dia. Això com s'organitza? El que fan dir, ei, tu, aquí hem de prendre decisions. Llavors comencen a muntar comissions mixtes que dinamitzen aquestes assemblees. On hi ha un tècnic municipal del pressupost participatiu i on hi ha veïns, no?, que comencen a dinamitzar això. Però la idea és que aquests espais han de ser productius. No? Repensen les relacions de poder i la interlocució que tenien amb el territori. I fan una cosa que és interessant i que és xunga també, que és que plantegen, generem un canal únic, és a dir, si estem fent, no?, la lectura que podríem fer és el poder que hi ha a la ciutat és com una suma zero. És a dir, tot el que s'estava fent a la cambra, el que es deixa de fer a la cambra de representants, s'ha de fer a les assemblees populars. I això és una suma zero. Perquè això sigui una suma zero real, això no és un discurs que tenen, això forma part de les conclusions que jo faig, eh? Perquè si és una suma zero real, ha d'haver un canal únic de participació. No pot ser que ara un representant d'un barri, o un líder comunitari que sigui, a mi em truqui per telèfon i em digui, hem de fer no sé què. No, és que a mi quan truqui jo li dic, ei, ve a l'assemblea, explica-lo, això ho decidim amb la gent. Però la legitimitat del procés està en que les discussions es facin allà. Clar, això, els primers anys és una bomba. Allà, eh? Llavors, ells no només tenen la capacitat de plantejar-ho, sinó que tenen la capacitat de sostenir el conflicte que això implica. Eh? És a dir, que és com una situació molt heavy. Després parles amb les associacions de veïns i la gent està molt contenta de com va enfortir aquest tipus de procés en debat públic, no?, diguéssim, i com va a fer acabar sumant a molta gent al propi associacions de veïns.
les etapes, no? Els primers anys, una mica d'improvisació, no? Acaben organitzant-ho més. Aquí comencen, a partir d'aquests anys, comencen a introduir moltes coses molt interessants que s'explicaven al vídeo. Ells diuen, hosti, vale, hi ha assemblees populars, la gent proposa coses, però nosaltres hem vingut al govern per aconseguir l'equitat, no? La redistribució de recursos. Hem de tenir en compte que hi ha barris que estan més fotuts que altres. Llavors, ells integren dintre del model de gestió com tres, diguéssim, com dos o tres elements. Un que serà, no me'n recordo, bueno, dic dos o tres, a veure si no surten, me'n recordo de dos. Un que és, la gent que més mobilitzi tindrà opció a col·locar el que és, consideren que és més prioritari del seu barri, del seu territori. Aquestes assemblees que sortien, la gent quan va a les assemblees, marca amb una creu, què és prioritari? Les escoles, la salut, no sé què, doncs marca, no? Una sèrie de prioritats, no? La gent que més mobilitzi. Però un tema que s'ha de tenir i que és molt important és que hem d'analitzar quines necessitats que té cada barri. Llavors ells incorporen en la seva anàlisi professors o metges per quilòmetre quadrat, número de carrer, no? Percentatge de carrers amb alcantarillat, no? Incorporen tot això. Llavors no és un tema només de mobilitzar gent, sinó també és un tema de que la gent faci prioritats, ja hi ha aquesta dimensió més de presa de consciència de prioritats, i que per altra part hi hagi una ponderació dels territoris que estan en pitjor situació. És a dir, que ells, en certa manera, amb aquesta lògica del poder que us estic explicant, busquen un mecanisme administratiu que fa que la gent de determinats territoris tingui més capacitat, no? Tingui més poder o pugui rebre més coses pel fet que entenen que estan en una situació més vulnerable. Què passa a partir d'aquí? No? Després d'això, una cosa que passava molt interessant a Porto Alegre és que era que les grans decisions de ciutat es debatien en les assemblees populars. No? I per exemple, la tercera perimetral, no? O grans infraestructures, no? De la carretera, no? Que circumbala la ciutat i tal, es va discutir dintre del pressupost. És molt interessant, per què? Perquè el govern tenia una posició en relació amb això. I clar, això passa l'element d'atenció entre heavies dintre del govern i heavies dintre de les assemblees populars. Perquè la posició del govern era, necessitem, hem de fer tot això que estem dient, l'escola, tal i qual, però necessitem, no? Per tipus de, si volem inversió de fora de la ciutat perquè puguin venir empreses que generen ocupació, que tal i qual, necessitem una tercera anella perimetral, no? I diguéssim que el partit del govern feia aquesta aposta per això. Però no a tot arreu, això ho tenien clar. Llavors aquí és molt interessant com es van conjugar totes aquestes tensions, no? Entre el govern i les assemblees populars, no? El 2001, aquest govern diguéssim que el pressupost participatiu, que estava, totes les propostes que estaven fent feien gairebé el 100% de les demandes que plantejava la gent, és un procés molt maco perquè la gent t'explica que no es demanava una relació, nosaltres la podria imaginar, hòstia, fem això aquí, seria una relació molt de competència, no? És a dir, a veure si jo trec la meva o tu trec la teva i tal. Explica que els primers anys donaven relacions com molt sanes, per una part, en relació a qui podia explicar millor les propostes, com ho podia fer, sistemes més de, no? De delegació, que els explicaran una mica, no? Qui ho podia fer? Però per una altra part, aquesta presa de consciència de dir, hòstia, tu, que en aquell barri no hi ha cap metge, igual interessa a tu que les alcantarilles ja les arreglarem nosaltres el següent any si en aquell barri posen un metge d'una vegada, perquè això és dramàtic, no? La gent t'explica d'una manera molt sana com aquesta relació i aquest debat era algo molt pur, molt sa, no? Gent que mai havia participat a política assumeix que participant d'aquest espai, una mica com sortien aquests joves, no? De dir, hosti, si jo dic coses, proposem coses, discutim coses, això acaba passant, no? I acaba enfortiment aquesta dimensió individual, aquesta dimensió col·lectiva, i aquesta dimensió més de sentiment de ciutadà, no? I d'aquest sentiment més de consciència política que dèiem, no? D'empoderament més polític. Un procés com molt interessant. 2001, què passa? El model de creixement, no? I els canvis, no? Una divisa com la de Brasil, que té fluctuacions, les genera, no? Les grans infraestructures les genera una crisi econòmica interna, diguéssim, no? De balanç. I el pressupost entra en crisi, en el sentit que si fins al moment havien estat fent el 100% de tal que la gent deia, de les demandes que la gent deia, ho passen a fer el 60%, no?
i en un moment diuen que el govern ho amaga això una mica, intenta maquillar els números de sí, estem fent, però no ho fan, tal i qual, i això genera una certa desconfiança. El 2004 hi ha eleccions i el PP perd les eleccions. I aquí és superinteressant què passa quan perd les eleccions. Perquè el primer que fa aconsegueixen el govern, aquí no, perquè pensem, aconsegueixen el govern, els que entren per una coalició de dretes, tots contra el PT, aconsegueixen treure el PT del govern. I és interessant perquè en un primer moment la pressió que té l'alcalde, això que us deia, no? Hi ha l'alcalde i hi ha la càmera per governar, ells volien, és a dir, el pressupost participatiu ja no era un instrument per ells, era el poder a devolver a la càmera de representants. Llavors, per tenir suports, el que fa l'alcalde és intentar entrar amb els regidors al govern, però clar, ell té molta pressió perquè es carregui el pressupost participatiu. Llavors, el 2005 intenta carregar-se i la mobilització popular no permet que això passi. I la pressió que té la Càmera de Representants per tota la gent que està involucrada en això, encara i que en aquests anys això s'havia d'habilitar, fa que el govern es tiri enrere. Llavors diuen que el mantindran, però el que fan és trenquen la suma zero i fan un invent, que era una tercera via. Llavors fan un invent que és la governança local solidària, o la governança solidària local. I es plantegen de que vale, hi ha el pressupost participatiu, hi ha la cambra, però jo per enfeblir aquesta tensió que m'està generant el pressupost participatiu, també s'ha de dir, el pressupost participatiu hi ha una dimensió molt d'això del poder sobre, no? D'exigència al govern. I genera molta tensió, molt control sobre el govern. És un desgast també gran, no? Doncs jo, amb aquesta excusa de que això és un conflicte permanent que no els permet governar, tenen una tercera via que diuen la solució no està en el conflicte, sinó està en què cooperem. I està en el ciutadà responsable i el ciutadà solidari. Llavors, nosaltres generarem un procés que té molta aquesta lògica de la participació individual, on per cada 1.000 habitants participarà un, que el triarem una mica, no? En base a, no? A lideratges, actituds, projectes que fan tal i qual, i generarem una visió de futur de com ha de ser aquest territori. Llavors aquí farem una cosa que és molt important, que el PT no està fent. Llavors farem que les empreses puguin entrar a finançar, no? A finançar els projectes socials que fan el territori. Llavors genera aquesta tercera via. I això genera tensió. Perquè clar, la Fundació Coca-Cola comença a finançar projectes en barris. Comencen, no? És a dir, per exemple, no? Coses d'aquest tipus que m'explicava a mi la gent dels territoris, no? Generen una tercera via. Comencen a convocar aquestes assemblees el mateix dia, a les mateixes hores que fan les assemblees de pressupost participatiu, per exemple, no? Aquestes reunions, el mateix dia, a la mateixa hora, no? Llavors tenen una estratègia de debilitament del que seria això de la governança, a través de la governança solidària local, de buidar de poder el que era el pressupost, no? Baixar el nivell de tensió que tenien amb el govern. Però el més interessant de tot, jo de fet, d'això me n'adono, gairebé quan m'estic tornant cap aquí, és, hòstia, formalment, el pressupost, on s'aprovava, com s'aprova, qui prenia les decisions, quins mecanismes hi havia per incidir el pressupost. Llavors jo aquí vaig a la Cambra de Representants i començo a demanar dades de com funcionaven els mecanismes d'incidència del pressupost que podien fer els regidors. Això que deia, no? Tu pots fer un requeriment a que una modificació al pressupost, un requeriment perquè faci no sé què, tot això com funcionava. I mirant dades m'adono que el moment que entra el PT tot això s'anula. És a dir, hi ha 300 demandes de no sé què, requeriments, doncs passen a haver 2, 3, tal, d'això, queda com anul·lat aquest mecanisme, que és el mecanisme que tenen els representants polítics d'incidir sobre el pressupost municipal. Llavors això s'anula. En el moment que entra la dreta a governar, de no hi haver cap demanda, passen a tornar a haver 300, 400, 500, és a dir, tant a dones, de que les decisions ja no s'estan prenent en les assemblees populars, les decisions s'estan tornant a prendre, s'estan prenent de nou a la Càmera de Representants. I diguéssim que fan aquesta lògica, per una part generem una tercera via, que és la de la governança solidària local, per debilitar el que seria el moviment popular, i per una altra part tornem al poder al que era la Càmera Representativa. Què és interessant d'això que us explico? Aquí hi ha dues mirades. Jo he vist algo de, hòstia, això que em deia al principi de l'empoderament, no? La psicologia comunitària, això que té a veure amb això. Ara us explicaré, perquè diguéssim que aquest seria l'anàlisi més
estructuralista del poder, de dir com l'estructura, l'arquitectura administrativa pot condicionar les relacions de poder a partir d'aquestes lògiques, però el que és superinteressant és què passa amb les comunitats, no? Amb les persones, amb els moviments socials dintre de la ciutat, què passa en tot aquest procés i tot aquest període. I aquí passen coses que, mira, a mi se'm posen els cabells de punta, perquè passen coses superpotents en alguns moments i poden ser coses dramàtiques al final, eh? Us explico. Faig aquesta lògica, no, del poder sobre, no, i el poder para, que us deia abans, eh? I què ens trobem que passa a Porto Alegre? En un principi hi ha això que us dic, una transferència, no?, de l'esfera representativa a l'esfera de les assemblees populars. I això passa, i això ho demostra, i això té un impacte que inclús els estudis del Banc Mundial ho demostren. Diuen, estudis que s'han fet per diverses organitzacions, inclòs el Banc Mundial, demostren que aquest model de gestió de poder ha fet a reduir les desigualtats en el territori, aproximar determinats serveis a la gent més pobra, augmentar el control sobre la despesa pública, i això s'ha demostrat. Superinteressant. Eh? Què passa amb els moviments populars? I per mi el que passa aquí és algo... Els moviments populars t'expliquen què va passar quan va començar el pressupost participatiu. Quan va començar el pressupost participatiu, hi havia un moviment que tenien, que era el moviment de les faveles, que continuaven organitzant i treballant molt en la lògica, no?, del poder fer pressió per incidir la política, però per poder fer coses al territori. Què es va passar? Que la gent va començar a no venir perquè deien, hosti, per què estem reunint-nos aquí? Si avui és el dia 1 del mes, el dia 1 del mes ve el regidor del districte, al que l'assemblea li demana comptes, li podem exigir les coses directament, li podem fer pressió perquè faci les coses. Llavors, aquest paral·lelisme, de mica en mica, va fent de que el sistema organitzatiu més, diguéssim, no?, paral·lel a la institució que havia incidit molt en, no?, en la definició de les polítiques, es vagi debilitant. I jo crec que és un punt dramàtic, eh? És a dir, que Porto Alegre havia estat com un lloc molt de referència i en aquests anys a mi em sorprenia molt el desaprenentatge que hi havia per part de la gent en quant a fer pressió que, no, que sortís les canals institucionals per fer pressió. Jo parlava, quan els explicava ells, feia una broma. Jo, no sabies de comptes que esto que està passant del micròfono màgico? Jo, què vol dir això? I jo m'adonava que, per exemple, quan entra la letra al govern i es deixen d'executar les coses, la gent va i anava a les assemblees, el dia que venia el regidor per rendir comptes, agafaven el micròfon, li feien allà una burxada i ja està, i el regidor marxava, i allò quedava allà. Hi havia aquest pensament de que aquí és l'espai on es prenen decisions i si jo ho dic allà, això s'arregla, però ja no s'arregla res. Esto continua, genera un teatre permanent que no té cap incidència sobre el que està passant a la política. I això és desastrós. Això per una part. I per una altra part, coses que jo que he vist, no?, l'època que vaig estar, per exemple, allà hi ha 16 assemblees territorials i una temàtica, no? Hi havia delegats que estaven proposant, hem de fer una reivindicació al carrer, hem de fer no sé què, hem de fer no sé quanto, i ningú secundava a la gent, li semblava quasi un dissident, un carrer, no?, algú que era un terrorista, poder plantejar algo que no fos queixar-se en el marc de l'assemblea. Desastrós, des del meu punt de vista, de control de la publicitat. Però si l'argumentell és com si fos un efecte del canvi polític anterior. I és un efecte del contraatac de la dreta. És a dir, és normal que la gent prefereixi anar a una assemblea que li dona resultats que no pas estar-se 4 anys fent manifestacions que no donen resultats. No? Clar, no, jo vinc a dir-te. Té aquest perill, no? Però diguem que no sé si és culpa d'això, sinó que jo crec que és perquè, bueno, la dreta utilitza les seves eines i desmunta. No, en moment que les assemblees deixen de donar resultats, ja no saben. Clar, han desaprès. Han desaprès, sí, però que vull dir que també és normal. Vull dir que o sigui, no crec que sigui la conseqüència de la desmobilització d'unitat dels moviments populars o que hagi existit anteriorment un altre mecanisme, sinó que la conseqüència de l'unitat dels moviments populars és que la dreta ha aprofitat el mecanisme per carregar-se.
És un matís, eh? Jo faig un altre, jo faig un altre. Que entre el 2000, entre el 89 i el 2004 passa molt poques coses de missió crítica des de la institució, de què, ens està passant, què ens està passant a nivell d'organització social, popular, què ens està passant i qui està, perquè aquí s'acorda un progrés interessant, eh? Que és que aquest procés que jo us deia que era molt popular, com ningú que havia participat en política participava en política, això a partir dels anys, a partir de l'any 2000, comença a canviar. Comença a canviar perquè la dreta, encara que no ha aconseguit el poder, se n'adona, i això us ho dic molt, molt ràpid, eh? Allà són llistes obertes. Tu et presentes a les eleccions amb llistes obertes. Hi ha un candidat a l'alcaldia i uns candidats al regidor. Cada regidor necessita fer campanya als barris per treure del seu vot, no? Què se n'adona? Hòstia, que aquesta penya, aquesta llegada del pressupost participatiu, mou molta gent. Que si jo lo, fitxo, igual gano. I aquesta lectura la fa la dreta, però també la fa l'esquerra. Aquesta lectura també la fa l'esquerra. I el PT comença a identificar perfils que saben que poden tenir un rèdit polític. I el PT juga també això. Això és una lectura que jo faig, eh? Però el PT també identifica, hosti, i és normal, tu identifiques un líder, però al moment que te l'apropes tant, saps? Aquell líder deixa de ser, deixa de... No tens dintre, no tens la seva funció. I es va esbuinant, diguéssim, la capacitat crítica que hi ha de mobilització popular. I això és un fenomen, i per mi, interessant. Passa també això que dius, eh? És a dir, a la dreta té una capacitat de socialitzar-se les eines de l'enemic brutals. A nosaltres sempre ens dona, la gent més de visió d'esquerra, sempre ens dona molt reparo llegir alguna cosa o mirar alguna cosa que pugui ser interessant, que vingui produït des de l'altre, no? Des del lado oscuro de la fuerza. Però aquesta penya no té cap problema, eh? A la primera, esto de què va? De que ara... Ja està. A qui hem de fitxar? Jo, en el 2004, clar, això és una, diguéssim que és un Brasil, encara que ha tingut, no? O ciutats com aquesta que han tingut una transformació superpotent, continua sent un lloc amb unes desigualtats brutals. La gent allà cobra un salari mínim, en aquella època, 450 reals. Molta gent que està al pressupost participatiu cobra un sou molt petit. No? Clar, els partits els fitxen per fer campanya els cap de setmana per tres vegades el sou d'un mes. Això una. Dos. Si tu vols projectar-te professional, si vols acabar treballant a l'estructura de l'administració, has de ser visible. Quins canals tenim per ser visibles? Els moviments no serveixen, el que serveix és entrar a l'aparell del partit i un canal és jugar, una primera entrada és el pressupost. Llavors, tu això ho veies, entrevistant alguna gent, tu veies gent amb vocació transformadora, no? D'organització popular, de justícia social i tal, molt, a les assemblees del pressupost participatiu, i deies, aquest tio no l'acabo jo de... No, aquesta tia no l'acabo jo d'enganxar, no? Gent que és, no? És... Aquest és el canal, és el que és. I en situacions, i en societats tan desiguals com aquesta, més encara, més encara. Perquè és la pobresa, hace de que no hi ha una igualtat d'oportunitat real. Inclús nanos joves que han estudiat, l'única manera que tenen d'acabar fent la seva feina, és a dir, quan els teus veïns són pobres, la teva família és pobra i tu no és pobre, tindràs una feina de pobre. Llavors, la manera d'escalar és intentar buscar el mecanisme que et permetin, no? Llavors, és una situació així com complexa, no? I una altra cosa que passa, jo per mi, sobretot amb la idea que deies, per mi un tema que és molt perillós és això, no? D'aquesta regressió que hi ha de l'organització popular a partir del mite, del pressupost participatiu, de la democràcia perfecta. És que això ja està fet, aquí ja ho hem fet, no? Ja ho hem fet, és trobar d'assemblea, aquí el poder del poble, tal i qual, no? I jo atribueixo, no? Aquesta idea de que l'hàbit tornat al monge, no? Llavors, com ja hi ha el pressupost, ja està tot fet i entra a la dreta, hi ha el pressupost i ningú acaba de... És veritat, mentida, però no ho estan notant, però ho hacen les assemblees, perquè encara fan tal i fan qual, no? És a dir, d'una manera d'apropiar-se de processos que al final estan buits de contingut, no? El poder para, no? Aquesta lògica del poder para. Per mi és interessant també com
el procés, i això és una debilitat que aprofita la dreta, eh? Quan entra, com aquest nivell d'exigència del govern, és a dir, les assemblees i les propostes del pressupost participatiu van molt orientades, eh? El govern ha de fer, i aquesta necessitat ja ha de fer, no? Però no és hem de fer amb, no hem de, nosaltres, societat organitzada, podem fer coses, podem produir coses per la societat. És responsabilitat de l'administració i jo t'exigiré que tu facis això. Això era una debilitat que tenia aquest tipus de procés, des del meu punt de vista. Hi havia assemblees temàtiques que sí que tenien, havien tingut alguna dimensió, no? De, no sé, de cultura, de construcció d'alguns habitatges, alguna cosa així, que sí que tenien aquest, algun petit matís d'això, però no hi havia una lògica de nosaltres també podem fer, podem organitzar i tal. I diguéssim que aquesta idea se l'apropia a la dreta quan entra el govern i deia això és un conflicte permanent, això tal, aquí és discutir-se, aquí és vamos a votar. Jo me recordo molt que feien aquesta broma, no? I feien aquesta ironia. Sí, sí, però no fas dir, vamos a votar, tal, no sé què, no, tal, discutir-se, tal i qual. I aquí dona una volta això de que té una visió molt neoliberal, de que la gent també pot fer, que pot organitzar-se, tal. I una altra cosa que passa, que és superinteressant del punt de vista del poder, és... No sé si ho he posat aquí o no ho he posat, i si no us explico sense... Ah, bueno, això us explicaré des d'aquí, que és més clar. Vale? Això que us deia, ara torno de... Hòstia, aquest rotllo de la psicologia que deia, comunitari i tal, això per què ho deia? Us he fet una anàlisi més estructural, ara us faig una anàlisi més d'individus, eh? D'individus, de grups, no? I d'aquesta idea d'identitat política. Què passa? Inicialment hi ha un empoderament molt potent, individual. Quan això s'obre, aquesta voluntat, aquesta transparència, aquesta... Hòstia, discutim, no? Jo renuncio a coses perquè tu facis... Això és brutal. Això és brutal. Ara és brutal. Què acaba passant? Que de mica en mica es va professionalitzant això de participar en el pressupost participatiu. Hi ha gent que li interessa, perquè pot ser candidat, això que us deia, ser corregida de transmissió dels partits, i interessa que està allà, i la informació, i és cert que la informació i les relacions també són una forma de poder molt perversa. Hi ha gent que juga aquest paper, no vull dir sempre, però això passa. Us poso un exemple, no? Crec que us ajudarà més a tal. Hi ha un moment que el PT, dintre d'aquesta límit que té l'Estat de promoure coses, fa una petita aposta, diu, hòstia, intentem promoure coses també que les gestioni la gent. No? I llavors passem a la gestió de determinats equipaments per part de la gent, les guarderies, per exemple. I les comunitats poden presentar un projecte per, dintre del pressupost participatiu, per tenir una guarderia, no? Una escola de sol. Es presenten aquestes guarderies i hi ha gent que pugna molt per això. Però s'acaben donant molt relacions molt clientelars que eren similars a les dels anys anteriors. És a dir, el moment que el moviment més comunitari passa a gestionar, passa a ser depenent molt de la institució. Jo, que abans era el president de l'associació de moradores i tal barri, jo només reivindicava i conflictuava, però ara he fet una guarderia al meu barri que s'ha treballat la meva dona, la meva filla i la meva neboda. Aquí es dibuixa això. Què passa? Que perquè això se sostingui i que els recursos arribin i que el meu projecte s'enforteixi, que ja puc començar a qüestionar si és familiar o individual o és col·lectiu de la comunitat, jo necessito fer-me fora el pressupost participatiu. Llavors aquesta idea de que era un poder horitzontal on tothom podia portar, no? Hi havia relacions altes, no? La consciència col·lectiva i tal, comença a desdibuixar. Jo vaig fer un debat amb ells, amb gent de diferents anys, vam fer com uns tallers un parell de dies, i era molt fort que deia la gent, dir, hòstia, això de que el pressupost participatiu és transparència, tal i qual, bueno, igual a l'administració és igual, però internament t'interessa concentrar poder, deia, t'interessa tenir informació, i t'interessa tenir una estratègia de tu obtenir força d'incidència en diferents assemblees que donen el pressupost. Un exemple molt clar també, claríssim, que era el col·lectiu de venedors ambulants del carrer estaven reivindicant en aquells anys la construcció del que diuen un camelodrom, que seria com un mercat obert. Recordo que vaig estar en una assemblea que estaven tots
els camelos, els venedors ambulants anaven a les assemblees amb la samarreta vermella i amb les lletres, no? Jo soc vendedor ambulante, no? I un dia va acabar l'assemblea i el líder els crida. Jo ho explico, això, de la part interessant de la tesi, aquesta que ara sí que explico, no? I el tio els crida i els diu: què passa aquí? Hem vingut a l'assemblea, veig que falta molta gent, no tothom porta la samarreta, aquí hem de venir tots amb la samarreta. La gent ha de saber que nosaltres estem aquí dintre. Si volem aconseguir les nostres demandes, necessitem tenir molta presència a les assemblees. I per tenir presència a les assemblees, hem de venir i hem d'aconseguir molts delegats. Una cosa que no s'havia explicat, que se m'havia saltat i és molt interessant. Quan va creixent tant el pressupost participatiu, planteja que les assemblees, per poder-les gestionar, a l'hora de votar, hi ha una lògica que seria de 10 persones un delegat. Llavors ara estem aquí 20, no? Diríem, anem a l'assemblea, a l'assemblea aquesta, la primera volta, que com aquestes que veiem aquí, van 2.000 persones, clar, 2.000 persones reunides és un pitó de l'hòstia, no? Quan després hem de construir propostes, debatre i tal, lo lògic és que l'assemblea pugui ser oberta, però si hi ha de prendre decisions, doncs, bueno, que sigui un espai més gestionable. Això es va fer amb aquesta lògica, eh? Amb un dia de juntem tota l'assemblea i farem una assemblea de ciutat. Però planteja una lògica de 10 persones, un delegat. Què els interessava a aquests venedors ambulants? Tenir delegats a totes les assemblees. Assemblees de barri, a l'assemblea de cultura, a l'assemblea de desenvolupament econòmic, a totes les assemblees. I ser visibles. Perquè, ei, si tu em dones suport perquè facin el camelódromo, jo et donaré suport perquè posin un centre de salut al teu barri o per construir una escola al teu barri. Llavors entrem en la lògica d'una negociació, la lògica molt de representació, com es dona de vegades amb els partits, amb una dimensió comunitària, de que hi ha representants que per una part o tenen interessos de col·lectiu o tenen interessos particulars i concentren molt poder i que acaben buscant estratègies de coalició i negociació, trencar la lògica aquesta de debat públic i etc. Una mena de partits no ideològics sinó per interessos concrets, però funcionen sí. Corporatiu. Però això, aquesta concentració de poder de les assemblees no aprofiten els partits també? No hi ha... Sí, llavors, què és l'ajuda final? Jo, a quina conclusió arribo amb tot això? Que el sistema entra en el seu equilibri, el sistema al final té el seu sentit en si mateix. Jo, representant polítics, tinc determinats líders comunitaris que s'estan fent fermes en el tema del pressupost. Igual aconsegueixo que facin campanya per mi, no? Jo ja tinc en qui arribar a les comunitats, això té sentit, no? I per altra part, em trobo que aquesta gent està pillada una mica amb coses que poden dependre de mi i amb informació que jo puc tenir. I amb una tercera via que és la governança solidària local. Que si tu no aconsegueixes el pressupost, jo et puc dar com no se'n pot dar, puc fer no sé què, puc fer no sé quant, no? Llavors tot entra en una lògica de... que aquests representants fan d'intermediari, diguéssim, entre el que serien les comunitats, entre el que seria el govern i entre el que serien els representants que van que necessiten els vots quan es fan les eleccions. I tothom juga el seu paper. Tothom, al final, juga el seu paper. Són aquestes idees, aquestes coses de bueno, molt de pressió, de vegades, no? De col·lectius, de vendrà l'alcalde, li haremos un pollo, tal i qual, no? Llavors, el dia de l'assemblea, un dia abans que hi hagi l'assemblea, l'alcalde va fer una visita a aquest barri. Hòstia, mira quina casualitat, la governança solidària local acaba fent, no, una ampliació de la guarderia amb diners de la governança solidària local 2 dies abans de l'assemblea del transport participatiu. Perquè al final hi ha un encaix molt també de suma zero molt complexa on tothom té la seva, no, tothom té la seva funció i tothom sent que és útil. Ara, per exemple, el govern de la dreta, tal com està això, hi va perfecte. Jo dic, no, és a dir, ara hi va perfecte. I la pròpia esquerra ha entrat en lògiques d'aquest tipus, eh? Un altre exemple. Quan el Contrasil surt com a sede electa pels mundials, Porto Alegre té també mundials. I hi ha dos projectes de remodelació dels dos grans estadis. Dels dos grans estadis de futbol, dels dos partits. Com es diuen? L'Internacional i el Gremio, no? Hi ha una remodelació pendent i necessiten tal.
Què hauria passat en els primers anys de pressupost participatiu? Això s'hauria d'haver traslladat, aquesta discussió, a les assemblees populars. Què fa el govern? Hòstia, igual, no, això de que con la iglesia hemos topado, pues allí con el fútbol hemos topado. No se pone en contra del club de fútbol. Què fa? Diu, aprova fora dels postos participatius la remodelació i una inversió pública brutal per remodelar aquests estadis, una remodelació que implica el desplaçament de moltíssima gent que viu a les faveres del voltant d'aquests estadis de futbol. El PTE no critica que aquesta decisió s'hagi pres fora del transport participatiu, sinó que vota a favor en el ple municipal. Això que diem, no? Al final, hi ha coses que en les desmunten, però hi ha coses que de vegades un interès partidista pot fer que te denunci tu mateix. No? I ells, en aquell moment, van fer aquest moviment que molts moviments socials més de lluita urbana i tal van quedar com molt desportats. Hosti, no esteu dient que estan buidant de, no, de poder el que seria el pressupost? Per què voteu a favor d'això, no? Aquestes... Com expliques, dona la sensació que durant tota l'etapa del PT tot el pressupost era una decisió de les assemblees, no? I que els polítics... Era una part. És que era una part més important que aquí, perquè el model de gestió té molt més pes, molt més que aquí. No era tot. De fet, en paral·lel, hi ha diguéssim, un espai de planificació o de projecció urbanística, diguéssim, que no està dintre, de fet és un espai de participació molt petit, només de model de ciutat, que no està dintre del model de l'esquema del transport participatiu. Això sempre ha estat una contradicció. Però des d'allà, també rascava, no? una part del disseny de la ciutat es feia amb determinats actors de la ciutat i aquí hi havia actors econòmics. Això també és una realitat. Penso que des de l'any 2004 o així, no, anterior, des de l'any 2000 o així, i el que feia era que hi havia un representant del pressupost participatiu dintre d'aquell espai. Però això ja, això passava, no era tot el que es feia. No és tot. De tota la història, el que us dic, no? És a dir, per mi el que és preocupant, aquesta concentració de poder en persones concretes, aquesta incapacitat de sumar nous lideratges, aquesta anul·lació de la capacitat crítica de la gent, per mi és això el que és preocupant. Una cosa que va ser molt transformadora, que va ser, hòstia, que aquest tio, el papelero verde, ja, el Raúl Pont, lo hice yo caminar por el barro, no? Vengo aquí, no? Es decir, en un país de desigualtats com és aquest, que això passés, no? Que es construïssin aquests habitatges, que això va ser una transformació brutal, no? Però com això, si no estan atents de què passa, això es pot diluir i pot tenir les seves contradiccions. La desmobilització del moviment popular, no? I el moviment més crític i autònom en la institució, la concentració de poder en determinades persones, la idealització, no? O la delegació, al final no acaba sent un sistema també de delegació. Estem a la democràcia perfecta, això funciona perfecte, doncs... Et sembla bé el pressupost participatiu? Sí, sí, això és essencial per la gestió de la ciutat. Has anat alguna vegada? No, mai. Això que us deia. És, des del punt de vista de participació, també desmuntar un mite. Aquí, quan ha participat més, ha participat un 5% de la gent que podia participar. Jo crec que ha estat al voltant de 37.000 persones, una cosa així. No és tota la ciutat. Què passava? Que tal com estava muntat, els territoris més vulnerables i més pobres eren on mobilitzaven més gent. Això era interessant. La gent que es movia més, perquè si tu et mobilitzes, no? Fa la proporció que sortia, no? Els criteris aquests que hi havia, feia que la gent més humil es mobilitzés més. Llavors deien que hi havia una ponderació, hi havia molta crítica de que les classes mèdies queden fora. De fet, aquest invent que fan de passar de les assemblees territorials a les assemblees temàtiques és un intent d'incorporar a professionals liberals, a sindicats d'estudiants i a sindicats, no? I altre tipus de col·lectius, no? En el pressupost participatiu, perquè no se n'en surten. Perquè és un espai molt de les classes més populars. Que no vol dir que siguin les classes excloses, eh? Classes populars, és a dir, i això es veu, quan fas una anàlisi del perfil de participant, t'adones que hi ha molta gent que és, per exemple, aquesta lògica, no? D'un venedor per compte pròpia, algú que té una FP, no, és a dir, un tipus de perfil que és molt pobre, perquè ja aquesta gent és pobra, pobra de veritat, però el que està més fotut no és delegat del pressupost. Aquesta noia que sortia, no? I que parlava això de la rata, no sé què, aquesta gent
que va recollint cartró pel carrer, és excepcional que sigui. S'ha donat casos, com és el cas d'aquest del papelero, no? del senyor aquest que sortia. Però la gent que està més junga és la que no hi és. No? I aquí és un segon aquest dilema, no? També, que tu generes un espai de participació per construir consciència en la gent, com fas per construir consciència en la gent tenint en compte que no tothom portem la mateixa motxilla, tenim les mateixes capacitats i hem de fer alguna cosa, no? que permeti que la gent que estem fotuda pugi, no? I sigui capaç d'assumir aquesta consciència crítica. Per mi d'aquí és interessant aquesta anàlisi més des de les lògiques de l'empoderament i no quedar-te únicament en l'arquitectura institucional, sinó pensar com, ara mateix, no? Si diguéssim, hem d'escalar una muntanya, aquí hi haurà algú que sap escalar més que un altre, no? Un altre que sabrà més de no sé què tal. Doncs això es dona en tot, no? I el tema de la participació política es dona també. Llavors, construir consciència política i capacitat en la gent, no? Empoderament individual i grupal en la gent implica tenir una estratègia i veure què està passant. El Raúl Pont, que va ser un alcalde, em deia, hosti, vam fer formació a les faveles, feien algunes coses i tal, però t'adones mateix que hauríem d'haver fet molt més, no? Això era com molt important, haver fet molt coses en aquest sentit. Una cosa que vas fer plantejava això, no? I havíem fet algunes coses. Llavors, generar espai no vol dir que la gent s'empoderarà, han de passar altres coses, no? I això a les vostres organitzacions també ho veieu, en el dia a dia dels vostres barris també ho veieu, hi haurà gent que ja no hi ha i no parlarà mai, i hi ha gent, no, que si la dejáis, vamos, que se queden ahí, no? Bueno, aquesta és la lògica una mica, l'esquema. Llavors jo em plantejo, no, a dir, aquesta pregunta, per mi aquest procés és com molt gràfic de veure, i per mi l'interessant del debat de la participació és aquest. Quan es genera un espai, quan generem espais, quan generem processos, no? Quan generem iniciatives, quan intentem que la gent pugui participar, pugui decidir. Jo inclús em plantejo preguntes heavy, és a dir, vale, jo ara inclús em plantejo, si ara despeixin, no? El pressupost participatiu aquí a tota la ciutat, de tot, hòstia, qui acabaria decidint? Algú que s'assemblaria molt a mi o algú que s'assemblaria molt al que estava més fotut a la ciutat? Jo faig preguntes d'aquest tipus, per intentar problematitzar, no? Per mi, com a mínim, és important com a mínim, tenir aquesta sensibilitat de dir, hòstia, no? Pensar, aquestes coses poden passar, com ho podem fer, com ho podem apropar a la gent que mai hi apropem, donar una volta amb aquesta història, no? A mi aquesta idea de... que es parla, no? D'intentar coproduir, que la gent discuteix, em sembla una cosa molt bàsic. Plus, dintre del model més neoliberal hi ha aquesta discussió, no? Com per mi, el que va ser potent aquí, no? D'aquesta idea de generació d'empoderament de la gent és aquesta capacitat de generar debat, diàleg, no? I discussió que es donava d'una manera molt sana al principi, no? Si no hi ha això, jo dic, hòstia, no podem entrar en algú molt individualista, és una cosa que també em pregunto, no? És a dir, aquesta competència de... A mi la idea que... Una conclusió que jo arribava amb tota aquesta anàlisi és que hi havia molta potència en una lògica al principi, no? En el principi, en el primer període d'aquest procés, que era una idea de, que jo deia de comunitaritzar la participació ciutadana. És a dir, la gent discutia sobre coses que eren molt properes i intentaven apropar gent que tenia una dimensió molt compartida de territori, de necessitat, tal. És a dir, i això era com un element molt clau. No discutíem... Llavors hi ha aquest imaginari que el tema del pressupost és algo de decidir sobre el gran número, no sé què, però hi ha una dimensió molt de pell, de què estem parlant, no? De que sortim al carrer i la gent, els nanos on juguen, de... Sí, d'escoltar carrer... I això està, no? Llavors, l'interessant era que ells van aconseguir una dinàmica molt de discussió lògica, molt comunitària, on la gent era capaç de tenir una visió integrada de tot el que passava i jo renuncia a coses perquè veia que hi havia altres coses que podien ser importants, no? Pel territori, per gent que estava més fotuda que jo, per tal, no? Jo parlo d'aquesta idea molt de comunitaritzar la lògica de la participació ciutadana. I la idea de comunitaritzar és intentar crear identitat comuna i compartida. I això és un repte, eh? Això és un repte. No és la lògica de traspassem la decisió a 1.300.000 persones, no?, que viuen a Barcelona, no?, i que individualment pensen que s'ha de fer i em diuen, no?, amb una papereta o amb un mail o amb un clic que s'ha de fer, sinó com som capaços de generar una sinergia, no? A mi em sembla interessant que aquí ho han aconseguit, no?, en els primers anys era una lògica molt aquesta. I l'altra idea era, hòstia, polititzar també tot el que passa a la quotidianitat. És a dir, a mi
Jo vinc molt d'aquesta lògica, a més de l'educació popular, m'agrada molt aquesta idea de... Hòstia, que vivim en una ciutat que hi ha guanyadors i perdedors, i... I que la gent ha de ser conscient de que tu en un... No? Els nanos d'un barri i d'un institut no tindran igualtat d'oportunitats, igualtat de resultats dels nanos d'un treball o d'un institut. I també això passa per les estructures, però passa per tenir consciència de que això és així i de que la gent pot tenir mecanismes canals per canviar aquestes coses. Això és tot un procés, no? Canviar això és més fàcil, des del fer que des del dir, dona la impressió. Jo aquí no ho explico, però analitzo ho he centrat molt en aquest gran procés de participació. Jo he analitzat molt processos d'acció comunitària, processos que intenten dinamitzar les relacions de cooperació de la gent en un territori amb la idea de promoure que passin coses. Aquests processos tenen una cosa molt potent, que és que generen un empoderament individual potent i un empoderament d'aquesta lògica grupal també potent, de hòstia, jo me n'adulto que fem coses amb els altres, podem canviar, podem tal, però acaben perdent molt la dimensió i la visió més política de la ciutat, no? Jo veig que aquí pot haver una combinació molt interessant en pensar en aquestes lògiques, no? De participar, però també des del fer i des de que la gent no només diu el que s'ha de fer, sinó que ha de tenir un paper, no? En desplegar, no? En organitzar, en... Responsabilitat. Però també la visió, és a dir, per al debat. En el fet que diguis, o sigui, aquesta, o si no m'entens malament, un dels mecanismes que s'han d'utilitzar és crear una mena de competència entre la gent que el que més importava del seu barri a l'assemblea, aquell traia més resultats. Clar, això inicialment dius, home, és una bona idea perquè ho vinc de la gent, però quina conseqüència té? Que llavors és una baralla. I llavors arriben els que, a més ja comencen a crear una estratègia com els que tu explicaves dels venedors, no sé què, i aprofiten aquesta, diguem, aquest mecanisme de fomentar la participació a favor seu, que a més acaben perjudicant-lo, no? És en aquestes coses jo veig que on crec que podem tallar. Perquè és d'aquestes coses que fas que dius, hosti, això segurament donarà resultat, això serà millor, això no sé què, i quan et dones compte, se't torna contra tu. I aquí és on, a vegades, quan proves coses, és el que fa més por. I és que el pressupost, per com ho he portat un moment aquí, no, aquest procés, o podria ser una altra espai de participació, acaba sent una institució a la ciutat. Jo tinc molt el record de les que anaves a les assemblees, i a part de discutir sobre això, no, o de fer rendició de comptes, o tenir que treballar per el que fos, era viscut com un espai molt comunitari. Hi havia una persona, una senyora, que li havia, a la darrera tempesta, li havia caigut un arbre a sobre de casa que l'havia trencat, no? I feia un crit d'ajuda, de m'ha passat esto, necessito ajuda, i d'allà sortia gent, ei, intentem fer tal, no? O algú deia, tal senyora, no? La Maria s'ha quedat sense feina i ha portat avui uns pastissos per veure si algú la pot ajudar. Hòstia, era a mi m'impactava molt, perquè la senyora anava amb el seu cistell de pastissos i la gent li comprava pastissos, és a dir, la gent ho tenia com un espai de referència. O un sense sostre, que van anar, una parella sense sostre, que els havia retirant la custòdia als serveis socials i demanar, no? I anaven a l'assemblea i deia, hòstia, demanava ajuda, és complexa perquè hi ha tot aquest tema, no? De qui té raó, qui no té raó, però el que és interessant és que es converteix com un espai molt de referència, un espai molt de comunitat, de veïnatge, és a dir, puc ser un lloc que jo, a part de discutir sobre això, puc anar a explicar un problema o puc anar a ajudar algú que té un problema, no? Em semblava com molt interessant. Sí. Bueno, això, ja està. Bueno, això s'ha dit en una mica per l'èxit de la PAC, sí. Març-abril fan com una primera volta d'assemblees preparatòries per explicar el que faran. I això fan unes quantes als districtes. I després fan un cicle d'assemblees que diuen la rodada única, la volta única, que seria una assemblea, que són aquestes multitudinàries, on la gent va a l'assemblea i per una part trien, això que us deia, no? De 10 persones, un delegat, però això no us penseu més cap. Això és ara. Això és ara. Això era, i jo crec que això es manté ara. Això fins al 2009 era així, eh? Això no és el que dius que introduïa la dreta? No, això ho va introduir. Què es troben amb el PT, en el moment que això dona un salt, es troba que ells volien fer una assemblea de ciutat. I jo dic, hòstia, 3.700 persones, esto no, ¿dónde vamos?
Llavors buscant una lògica que té molt sentit, que és, hòstia, us ho parleu, que vingui un, dels 10, vingui un, busquem una fórmula així. Clar, al final cada un aprèn el truco i això va canviar, no? Llavors plantegen això, no? Després ells tenen, els donen una butlleta, aquell, el que ells mateix dia, on tu arribes allà, t'inscrius per entrar, i hi ha gent que es vol candidatar, i llavors busca 10 noms, però tu estàs a la fila i hi ha gent que et pregunta, tu t'has apuntat o t'apuntes amb algú o tal? I a ells no. Llavors, d'aquesta assemblea, imagineu, van 1.000 persones, doncs queden 100, vale? Això serien delegats. Aquesta és la gent que està en el continu de totes les assemblees, les més quotidianes al llarg de l'any, ara ho explicaré, vale? Per altra part, la gent que vota, que és això que tu deies, si portes molta gent, les prioritats, llavors tenen una butlleta que tenen com 16 temes, alcantarillat, escoles, no sé què, no sé quantos, això dona un resultat a nivell de districte, diguéssim, a nivell de la teva assemblea de districte, i un resultat a nivell de ciutat. Això està en compte a l'hora de fer les prioritats del pressupost. Aquí sí que no, per això és interessant que sí que hi ha una lògica molt de construcció de la matriu del pressupost. És a dir, que si aquí molta gent vota educació, sabrem que el 20% del pressupost que està posant-se a participació serà per educació, no serà per habitatge. Vale? Llavors això, d'aquí surten les prioritats i també surten en aquesta assemblea els delegats del Consell de Ciutat. Al final es veia. Aquestes prioritats les vota tothom. Això vota tothom, eh? Tothom que s'aporta a la rodada única vol votar. Pot votar delegats i pot votar prioritats. Tothom. A l'altra part et donen una altra butlleta perquè tu votis als membres del Consell de Ciutat. Cada assemblea, amb aquesta lògica, és a dir, ja han fet un primer salt, que és 10-1, vale? Fan un segon salt que diuen, ei, hi hagi dues persones d'aquest districte que vagin a un Consell de Ciutat. Poden discutir amb tot el districte, amb tots els districtes i amb les assemblees temàtiques. La de cultura, la d'educació, tal, no? I aquí fan això, aquí hi ha un altre sistema de delegació. Aquesta és la gent que concentra el poder, de veritat, eh? Aquesta és la gent que concentra el poder. I llavors aquí doncs, treuen, no? Dos delegats, no? I al final hi ha dos delegats més dos suplents per 16 districtes, no? Dos delegats més dos suplents per 6 temes, una representació dels sindicats de la ciutat, una representació de, ara de la Federació d'Associacions de Veïns, unes quantes entitats. I això fa el Consell de Ciutat. L'encàrrec que té el Consell de Ciutat és traslladar el que passa en els territoris a un espai que és la redició de comptes i de seguiment del govern. De fer aquest pressing per una part i per una altra part d'acabar aprovant la matriu del pressupost final que sap que ha d'aprovar el ple municipal. Llavors aquesta gent té un concepte molt poder. A part, la gent que està en aquest Consell forma part d'una cosa que li diuen la comissió tripartita, que és una comissió que hi ha, on hi ha, que fa el seguiment dels projectes socials gestionats per les entitats. On hi ha un representant dels sindicats, un representant de l'administració, o un representant del funcionari públic, un representant de l'administració, i un representant dels consellers. Clar, si tu ets representant d'una comissió de tripartita, tens molt poder. Tu imagina't, perquè jo faré la inspecció del teu barri, de la teva guarderia, i jo diré, hòstia, això no. I jo diré, hombre, mírate-la con buenos ojos y cuando que hagas la propuesta de tu barrio, te la voto. I aquí és on entren aquests rotllos de... Hi ha un sistema de concentració de poder, també, que és comú d'això. Doncs això que us dic, no fan aquestes primeres assemblees, això és el febrer, el març-abril. Després el que fan és... març-abril... Això dona, no?, com una estructura pressupostària i que després les assemblees comencen a treballar. L'assemblea normal es realitza una vegada al mes. Però una ciutat com Porto Alegre, com aquesta, necessiten aquesta lògica, per això la lògica aquesta de proximitat està. Llavors, encara que hi ha l'assemblea al mes, hi ha reunions del que diuen les microregiones, que van a ser algo així com els barris. Imagineu-vos, és a dir, que si parléssim de nou barris, doncs tindríem la zona nord, no sé què, no sé quant, i aquesta gent té una dinàmica de natuar-se. Però tot això hi ha una assemblea mensual. Doncs entre l'abril i no sé, maig, juny, o una cosa així, fan com les primeres propostes de pressupost de les assemblees. Això passa al Consell de Ciutat, i aquí han de fer ajustos, en teoria hi ha un feedback entre uns i altres, i han d'anar fent ajustos perquè han de construir una matriu, i cap al mes d'octubre o així,
han de fer una proposta perquè vagi al ple. Ara les dades igual estan patinant, però la lògica, la seqüència és molt aquesta, eh? Llavors, en paral·lel es donen com els diferents nivells. El Consell de Ciutat es reuneix una vegada al mes, les assemblees es reuneixen una vegada, les assemblees grans, que són, no són dels 1.000 delegats, són dels 100, normalment ja queden els 100, encara que són obertes, tu vas al quotidià d'una assemblea de, no sé, és a dir, la Restinga, la Regió Centre, que va moltíssima gent el primer dia, que omplen un teatre, és algo brutal el primer dia. Després vas al quotidià del mes i no hi ha aquestes 2.000 persones. I podrien haver 200, normalment, que és la gent que vol ser delegada, i al final acaben anant amb 80. En el període... Sempre una crítica que hi havia, però després s'ha valorat molt, és que deien, això que us explicava abans, que aquestes assemblees, amb els delegats, el govern tenia molta presència, molta rendició de comptes i tal, però dintre la dreta passen a les assemblees. Llavors també hi ha una desídia, al final, en el sentit de, si aquí, per què anirem? Igual que vam desmobilitzar els moviments populars, per dir, anem allà, perquè hi reunirem, si podem parlar amb el regidor, al final acaben dient, hòstia, per què anirem, si això no és res per res. Llavors hi ha com cert desànim. Sumat al desaprenentatge aquell d'organitzar-se i mobilitzar, doncs un desastre, no? Això que us deia, no? Molta fragilitat. Bueno, aquest seria una mica l'esquema, diguéssim, si dona aquest procés de seguiment de ciutat, no? Assemblees petites, assemblees temàtiques. Això que es deia la concentració de poder, aquest Consell de Ciutat, de mica en mica, els últims anys, va blindar les regles del joc per poder formar part del Consell de Ciutat. Hi ha un gran, diguéssim, ja sempre hi ha hagut com un gran... No sé com dir-ho, no? Sempre s'atribuïa un gran èxit al pressupost participatiu de les regles del joc les fa la gent, no les fa el govern. Ja, el autorreglamento. Això estava molt bé. Cuando los buenos son buenos. Però aquesta gent que comença a concentrar poder arriba un moment que diuen no, per ser conseller del Consell de Ciutat has de fer 5 anys que participes. I has d'haver anat a no sé quantes assemblees. I has de fer no sé què. De manera que només poden participar ells. Es dona una lògica, per exemple, aquí ja havia un tema de podies estar una vegada, com a màxim, de 4 anys i tornar a entrar una altra vegada. Ells aquesta norma la canvien. Puedes venir indefinido. Clar, aquí és on té aquest debat de la responsabilitat pública de quin model de relacions de poder vols construir i si has d'incidir o no en això. O com a mínim generar un mecanisme on els que parten el bacalao no sé què deciden com se reparte, no? Perquè si no... Jo el que volia preguntar realment era totes aquestes delegacions i delegacions de delegacions any rere any si es repetien. O sigui, quin percentatge de repetició... De rotació. O si hi havia rotació o no, o si s'acabava enquistant i al final acabava sempre. Passa molt això. Hi ha també com una selecció, certament, selecció natural. És molt curiós perquè el moviment comunitari és femení, hi ha moltíssimes moltes dones, però, hosti, quan parla del Consell de Ciutat, hi ha majoria homes. A mi em sembla curiós, em sembla patriarcat. És a dir, com és curiós, com la gent, en el dia a dia, no? Té aquesta preocupació pel que passa en el seu territori. Això no ho trenquen, jo per mi també seria un element sobre el que reflexionar com a institució pública que promou determinats processos, no?, de participació. Hòstia, què passa aquí, no? Això podria ser diferent o no? Podria ser diferent, no? Jo crec que hi ha preguntes que són molt de la visió de poder, de relació amb el ciutadà i amb la comunitat que vull tenir, que són aquestes, eh? De gènere, de concentració de poder, de renovació de gent, de joves que s'incorporin, de no sé què. Aquestes lectures les faria i no les perdia de vista. Per evitar una cosa, no? Per evitar que com ja fem això, ja està, ja hem trobat la fórmula. Jo crec que aquí va ser la trampa que una mica van tenir, no? És interessant que això ho va poder fer gent que s'hi va dedicar externament a fer això. Hi ha una organització a Porto Alegre, que es diu Cidade, Ciutat seria, no? Que és un centre d'estudis i tal, que quan va començar aquesta història els va interessar pel tema i va començar a analitzar les dades de què estava passant, quan la gent participava, tal i qual. Encara sense això, i que en un moment donat van tenir força internacional per continuar fent aquesta feina, ens hem de donar coses com aquesta, que el nivell d'execució del pressupost amb el PT era gairebé el 100% els primers anys, i després va tenir aquesta caiguda, però després quan va entrar a la dreta és que va passar a zero totalment, eh? A zero, no? I aquesta la sabem perquè hi havia algú extern que estava fent un control sobre això. A mi això em sembla una cosa molt interessant, no? També, a pensar. No hi havia un sistema d'informació de les institucions. Diguéssim que en aquesta primera volta, al principi, la reunió preparatòria és ja una explicació
del pressupost i tal i qual. El nivell de ciutat, el Consell de Ciutat, les assemblees petites és una cosa molt, molt genèric, no? Creus que la propia institució no portava també el control de l'acompliment. I havia això ho fa, sí, això, aquestes dades el PT les donava. Sí. I l'excusa que tenia la dreta quan va entrar sempre deia hi ha coses pendents que no havien fet ells i les estem fent nosaltres ara i sí que estem executant. El que passa és que ja l'últim que ha entrat no, perquè arrosseguem el que ells no han fet aquests darrers 4 anys. Sempre havien jugat una mica amb això, no? Llavors no hi ha dades, a partir de que hi ha aquest canvi no hi ha dades clares. I en el moment que es debilita el pressupost també comença no, no, una crítica que va bé que hi havia certa davallada d'informació i de transparència amb això. El període aquest 2000-2004 diu, hòstia, jo crec que qui t'ho explica, diu, jo crec que es van agafar els diners, no sé on diu, això de gent que m'ho deia, hòstia, jo crec que es van agafar que això no sortia, doncs que van intentar retenir informació tal i qual, i clar, això al final va sortir, això al final surt, i va ser pitjor, no? Això que et deia alguna gent. Una formalitat jurídica que sigui difícilment reversible. Això va ser un debat durant molts anys en el govern petista, eh? Hi havia un sector que deia que s'havia de buscar una llei que blindés això, i hi havia un sector que deia que donar aquest salt era entrar en el marc legal, que això s'estava fent per voluntat política, que en el moment que es passés al marc legal podien haver recurrències, no?, d'il·legalitat d'això que estaven fent, perquè el ple municipal havia de tenir el poder, perquè els representants, perquè tal i perquè qual, i si fem això es poden aturar el procés. I ara ho podem fer, perquè diem que això ho farem nosaltres i és com algo, és tipus lo de la consulta, no? De dir, sí. Ho fem nosaltres i tal. Sí, sí. I sortirà el que surti nosaltres com a govern assumint el resultat d'això. I ja està. Sí, però en el moment que nosaltres diguem que això ho fem legalment, pot haver gent que incorreixi legalment aquest procés, llavors sí que estarem agafant temes que no podrem fer. No? I això era la lectura, el debat que sí, hi havia. Sí, però aleshores entrem en el debat de si ens plantegem en sèrio canviar les coses o només canviem les nostres pràctiques quan tinguem l'oportunitat, després mira. Entens? Vull dir, quan, i sobretot en un moment en què les urgències són de tot tipus, perquè Europa està com està, el canvi climàtic està com està, en un moment en què les urgències estan presents i estan sobre la taula, això penso que no és per dir, bueno, sortim del pas mentre governem i després ja ho veurem, em sembla. Que cal arriscar. De la mateixa manera que arrisca el que fa Navarra, doncs també a vegades els nostres representants polítics han d'arriscar. Jo entenc és que per fer això, que jo estaria molt d'acord, però segurament que necessites ja canviar la legislació d'estat i no reglament de ciutat. Llavors pot passar això que diu. No ho pots fer, al final tens un estat, pots fer però, bueno, una legislació com a Suïssa amb una mura directa. Llavors sí que no poden, no, canviar les lleis i punto. Pero si no me equivoco, decían que hasta el Estado, Río Grande do Sul, se había también hecho, que no sé exactamente cómo es el tema competencial en Brasil, pero un Estado tiene bastante competencias y que se podría quizás haber regulado. Si no, también es que si no pasa lo que está pasando en América Latina, que en un año o menos de cambio de gobierno son capaces de cambiarlo todo, porque todas las reformas que se hicieron fueron muy superficiales. Sí que tuvieron mucho efecto en la gente, pero no tiene lo que decía ni un respaldo jurídico. Entonces, al final, lo que está, si no varía la estructura, está, no varía nada. Vuelve para atrás. Y otro, esto estaba siendo un plano bastante más abstracto, pero otro elemento, o sea, más allá del marco legal, también lo que me parecía interesante de acá es cambiar las prácticas. Cuando se hablaba de la desmovilización de los movimientos populares, para mí lo fundamental no es solo dotar de un marco jurídico a esto, sino generar el caldo de cultivo para que tenga sostenibilidad en el tiempo, cambiando el tipo de conciencia de la gente. Bueno, más en abstracto en lo que es el título, ¿no? Desde las instituciones, cómo modifica. Esta es la parte que está buenísimo tener precedentes para ver, bueno, qué tipo de mecanismos tenemos que poner más allá de prácticas institucionales para. Para mí el reto está en esta parte que os decía de esa toma de conciencia, ¿eh? Claro. Esta chica que salía ahí, de la imagen esta de la rata, de, sí, es un sitio, sí, sí.
era desastroso, ¿eh? Un lugar terrorífico. Y recuerdo, yo con esta, yo estaba en un proyecto comunitario en una favela de fuera de Porto Alegre, que estaba haciendo una montaña cooperativa de mujeres, tal y cual, y un día estas mujeres vinieron a visitar a las mujeres de esta favela. Fue dramático cuando las chicas, aquellas mujeres que eran, ¿no?, organizadas, tal, estaban intentando hacer cosas en su barrio, preguntaron a ellas, hostia, ¿cuál es vuestro, sería vuestro sueño para cambiar aquí, ¿no?, el barrio, ¿no?, para mejorar vuestra calidad de vida, ¿cuál sería vuestro sueño? Y la respuesta fue que no se caiga la luz porque no podemos ver la novela. Claro, a mí se me cayó la yo me acuerdo que lloraban, ¿no? Es decir, que las mujeres estas que habían venido de fuera lloraban. Entonces, cuando nos fuimos de allí, dijimos, hostia, ¿cómo puede ser, no? Nuestros niños están descalzos, en medio del barro, rodeados de ratas, y cuando les preguntas cuál es su sueño, es que se nos cae la luz porque la tienen pinchada y no pueden dejar más. Me parece algo muy fuerte, y ahí es donde veo que hay un tema de responsabilidad pública brutal en la transformación. ¿Cómo se generan procesos que permitan que la gente abra la mente, ¿no?, se dé cuenta de que, está en, que es de los perdedores, ¿no?, y que puede vivir en otro mundo, ¿no? Solo con una reflexión que hago, que cuando hablamos de procesos participativos y participación, no es solamente presupuestos, o sea, estamos hablando de algo más, ¿no? Reconocer la experiencia del trabajo de los movimientos sociales, darle lugar al individuo que está en el barrio perdido, quiere decir, es mucho más amplio que solo presupuestos. Entonces, claro, no, es incomparable, ¿vale? ¿Cuánta gente vive? La misma, que es una ciudad muy parecida, de escala muy parecida a Barcelona. ¿Ah, sí? Lo que pasa es que, claro, tú ves el nivel de distribución de renta, es otra película. Sí, nosotros decían, y el nivel de... Y aún así, hay un núcleo de la ciudad que se parece a algo, a nuestros barrios de clase media, y pues hay una gran... De villas que están allí, que no es comparable, ¿no? Incluso a nivel de movilización no es comparable tú tener que moverte por construir o conseguir una necesidad básica de estar en el modelo de sociedad en el que estamos, donde estamos jodidos, los que tienen mucho siguen teniendo mucho, tal, pero no vivimos en esa condición, no estamos en esa condición. Pero lo que tiene es bueno, eso sí, está más invisibilizado, pero tengo que referirme que... Sí, no está masivo. O sea, no, que en muchos lugares son mayoría, que en grandes zonas es brutal, la mayoría está así, ¿no? Hay un elemento que, no, en la vida miseria de Latinoamérica hay elemento que acá no figura, que son las religiones evangelistas, y en Brasil, en las afroamericanas, tienen, nosotros teníamos el problema de los testigos de Jehová, que una de sus premisas es no participar en política, por ejemplo, ¿no? O sea, ibas a la villa y tenías que compartir con otra organización muy arraigada que dice, yo decir, esta es una realidad que nosotros acá no tenemos. Tenemos Telecinco, pero no tenemos. No es solo esto, o sea, la enseñanza que puede dejar estas sociedades más desiguales es también la manera de encarar las luchas. Que acá, por ejemplo, esto, o sea, estuvimos recientemente en Latinoamérica y lo que notábamos, ¿no?, la gente se asocia para pedir a la administración una escuela. Ahí montan la escuela y piden, claro, que se legitime después de la institución. Y eso es un cambio completamente radical y que va en la dirección. Antes nos preguntaban a nosotros, sí, tipo, bueno, vosotros en Barcelona en Común, Barcelona, ¿qué hacéis? Y tenéis estas cosas, claro. Nosotros nos mirábamos como diciendo, claro, bueno, yo no puedo elegir. Yo ir con mis vecinos, montar una guardería en el medio de lo que sea. Yo vi algunas que eran tipo en un altillo, ¿sabes? Sí, montar una guardería en un altillo. Y creo que vienen y me llevan presa, quiero decir, pero, es diferente la concepción. Bueno, pues si no me la da el Estado, ya la monto yo, ¿no? Fue una herramienta de reducir la desigualdad. Hemos visto unas imágenes jodidas de sitios jodidos, pero realmente fue una escena muy transformadora. No tiene nada que ver el sur de Brasil con el norte de Brasil. Claro, sí. A nivel de redistribución, ¿no?, y de desigualdades, no tiene nada que ver. Aunque hay muchas, pero no tiene nada que ver.